Bona nit a tots. Vull disculpar en primer lloc a Visitació que ens comenten que per motius de salut no està així. Marcos, calcula que estarà al caure. No sabem tampoc, Juan Fuster sí que estava mal, el que era el mes passat, i sé que esta setmana també està prou fotut. El que passa és que no mos ha dit exactament si bé o no bé. No obstant, l'hora que és ja és hora de començar, i com els primers punts són punts que no són de molta rellevància i que tampoc fa falta que n'hi hagi cap majoria per a tratar-los, si vos pareix bé anem a començar. Bueno, així en este plenari tenim com a costum, veig que sí, hi ha molta gent en la sala, de guardar un minut de silenci a favor de les víctimes de la violència de gènere. Bon, senyora secretària, té vostè la paraula. Les actes de les sessions anteriors s'aproven? N'hi ha alguna cosa per a rectificar? Sí, bona vesprada. És en l'acte extraordinària. El punt es va aprovar per unanimitat, almenys els verds l'aprovaren, l'urgència, i apareix com que no. Però per la, a l'hora de debatre el punt sí que se diferenciaren, però en l'aprovació de l'urgència estaven tots d'acord. I diu, així apareix que no. Moltes gràcies. Se rectifica, senyor Navarro. Passem als assumptes a tractar i debatre de l'ordre del dia. La primera és el 2.1, la presa de possessió de la nova regidora. La Junta Electoral de Sona ha expedit la credencial en la seva condició de regidora electa de Carolina Manzano Martínez. La regidora ha presentat la credencial juntament amb la preceptiva declaració de béns i activitats en la Secretaria Municipal, per la qual cosa, de conformitat amb els articles 182 i 108 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, Carolina Manzano Martínez pot prendre possessió de la condició de regidora. Carolina, vol dirigir-se? Vol dirigir unes paraules? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit, buenas noches. Gracias. Quizá mi primera palabra suene a despedida, en absoluto, la de la naturaleza que tiene este acto de toma de posesión.
Sin embargo, tengo la necesidad de decirlo y es lo mínimo que puedo decir en un momento en el que tengo la oportunidad de dirigirme a todos los vecinos y vecinas de nuestro municipio. Como ya sabéis, hasta hace 4 meses he estado al frente de las concejalías de Bienestar Social, Mujer y Relaciones Institucionales del Ayuntamiento de Silla. En una legislatura nada fácil, cargada de dificultades económicas que poco a poco pudimos aminorar los compañeros que formábamos entonces el equipo de gobierno. Un equipo de gobierno encabezado por el que fue el alcalde de todos y para todos, Serafín Simeón. Por tanto, mi primer agradecimiento tiene que ser para Serafín y para el Partido Popular de Silla, por confiar en mí la legislatura pasada para estar en el equipo de gobierno y para llevar las áreas que he mencionado anteriormente. Y por volver, como no, a incluirme en las listas que presentó el Partido Popular en las pasadas elecciones locales de mayo. Hicimos un gran trabajo, estoy muy orgullosa de los 4 años anteriores y hoy sí ya podemos decir que es un municipio mejor, más saneado y con más futuro con el que nos encontramos. Dejamos al nuevo gobierno un legado que deseo administre con la mayor diligencia posible. Y aprovecho también para saludar a los compañeros de la corporación, sobre todo aquellos con los que no tuve el placer de coincidir en la legislatura pasada. Gracias también a mis compañeros de nuevas generaciones, que se han desplazado desde otros municipios para apoyarme en esta tarde tan especial para mí. Sois ejemplo de perseverancia, trabajo, valentía y, sobre todo, amistad. Con vosotros resulta más llevadero el camino de la política, que no siempre, ya sabéis, produce alegrías. También gracias a mi familia y a mis amigas por aguantarme día a día y a Quique por compartir la pasión por la política. El Partido Popular nos unió. Gracias a los miembros de las entidades de nuestro municipio, con las que tuve el honor de trabajar conjuntamente meses atrás, por su acogida y trato hacia mí y también por su entrega desinteresada hacia los vecinos de nuestro municipio. Y, como no, también gracias al personal del Ayuntamiento, sobre todo a aquel con el que tuve más contacto por motivos del trabajo y por haber estado siempre al pie del cañón. Como no, gracias a los vecinos y vecinas de Silla, a los que tuve el honor de atender durante el tiempo en el que estuve de concejal de gobierno, por su paciencia y comprensión. Y pido disculpas si no siempre pude atender sus necesidades y sus demandas con la celeridad o la eficacia deseada. Es cierto que he dejado atrás una etapa política inolvidable, complicada, como ya he dicho, pero productiva, marcada por el trabajo, la dedicación, el aprendizaje, el optimismo, la sensibilidad, la disponibilidad, la atención ciudadana y, como no, que todos lo sabéis, el sacrificio que supone. Principios que han guiado desde entonces mi actuación y que son el reflejo del compromiso que adquirí con ustedes hace 2 años en un pleno como este, también del mes de septiembre. En estos principios torné a xurar el meu carrer com a regidora. Les circumstàncies polítiques han canviat. El Partit Popular és cert que va guanyar les eleccions el passat 25 de maig, valen revalidar la confiança dels ciutadans, però bueno, el xoc democràtic va possibilitar que es formara un quadripartit que governa actualment la nostra ciutat. Ara, des de l'oposició, mantindré la mateixa dedicació i compromís en la que vaig assumir temps enrere la meva responsabilitat. La vocació política, per a mi, continua sent la mateixa. És el motor que fa que torni avui a iniciar la meva andadura, inclús en major il·lusió que vaig mostrar la primera vegada que vaig jurar la Constitució. Fa uns minuts he ficat la meva mà en fermesa en la nostra norma suprema, la norma que unís a tots els espanyols i espanyoles, que ens fa iguals davant la llei i que ens obliga als que la xurem complir en el màxim rigor els seus manaments. Per a mi no es tracta d'un imperatiu legal, aquest acte. És un orgull comprometre'm públicament a respectar l'ordenament jurídic que regula les nostres relacions i que garantís la seguretat, la llibertat, la igualtat i l'estabilitat del nostre país. He pronunciat avui, amb molt d'ímpetu, l'Estatut de la Comunitat Valenciana. I ho torno a repetir, senyors i senyores, la Comunitat Valenciana. En aquests moments polítics, pareix que és preciós repetir-ho contínuament. Jo dic en el màxim convenciment, perquè res ni ningú farà tremolar els ciments de la nostra nació, de la nació més antiga d'Europa, Espanya, i perquè res ni ningú em farà sentir altra cosa que no siga ser sillera, valenciana i espanyola. Ho xure i acabe en la mateixa manera en la que he començat el meu discurs i les 3 paraules. Gràcies, gràcies i gràcies.
Moltes gràcies, Carolina. Enhorabona per formar part del consistori de nou. Ara, antes de passar al segon punt, volem ficar un punt per moció d'urgència i és sobre esporroig d'honor que tenim que donar el dia 20 de novembre. Entonces, ara la senyora secretària vos llegirà un poquet la moció. Es formula la inclusió com a punt fora de l'ordre del dia per al seu debat i votació la proposta d'atorgament d'esporros d'honor 2015. Previ al seu debat i votació cal aprovar el caràcter d'urgència d'aquest punt per majoria absoluta dels seus membres. La urgència ve motivada pels fets següents. La necessitat de donar a conèixer amb antelació suficient la proposta d'aquests premis per a la preparació de l'acte de la seva entrega el proper 20 de novembre. Anem a votar l'urgència. Vots a favor? Podria entendre una xicoteta intervenció? Suposo que sí, perquè si hi ha que votar hi haurà que explicar el vot. Vostè té tota la paperassa que li passaren i ho ha llegit tot. Igual que vostè, per això... Sí, per això mateixa, no? Per si no ho tenia, passar-li ho ara, ho té ja, no? Podem discutir d'això. Vale, d'acord. Pues anem a votar primer l'urgència, després passarem a un torn d'intervenció. L'urgència podem debatre, sí, igual sí. Que vostè la planteja, nosaltres podem debatre si és urgent o no urgent i per això votem. Claro que si no té sentit, com vaig a votar una cosa que no explique? Anem a debatir-la, li ho estic dient. Gràcies. Anem a debatir-la. No, si nosaltres... Podem començar? Gràcies. Si nosaltres no estem en desacord en que s'aprove la moció per urgència, el que nosaltres creguem és que si esta moció per urgència en últim moment deixa fora altra que nosaltres considerem urgent, vostès hauran de tindre exactament igual la mateixa consideració de parar el rellotge i que entre la moció de l'IBI que nosaltres portem. És a dir, per a nosaltres és més important debatre una moció que portem nosaltres, que sí que pot repercutir en la gent econòmicament, a una moció testimonial, això sí, però testimonial, i que no repercutís en la gent. Mire vostè, així... Jo no sé vostè en el govern quan estava si hi havia mala intenció. Així li dic que no, perquè realment vostè el 2.9, que és on està la seva moció, que és la que vostè està reivindicant, vostè està reivindicant que el 2.9, que és una moció seua, que arribi. Està reivindicant això. Jo li dic a vostè que si tinguem mala fe, el 2.10, que és d'este govern, que l'ha dut, l'haurem ficat per davant com s'ha fet totes les legislatures. Per tant, li vull dir que no hi ha mala intenció. Això és una cosa que per a l'equip de govern és molt important. El dia 20 de novembre hem que donar esporroig d'honor. I si vostè vol, vota l'urgència, si no, pues no la vote, però és el que n'hi ha. Mala intenció no se la inventa vostè. No vinga vostè ja al plenari carregat. Aquí ningú ha parlat de mala intenció. Estem dient que en l'últim moment vostès fan una proposta per incluir-la. I nosaltres li estem dient que no tenim cap problema. Però el que li demanem és que en la mateixa mesura vostès al final, si no arribem, paren el rellotge perquè pugui entrar la que presenten els verds, que creguem, encara me queda un minut, que creguem que és tan important per als veïns, més inclús que aquesta que vostès proposen, que nosaltres no la despreciem, però que creguem que d'aquesta manera podem funcionar. La mala intenció se la inventa vostè. Bueno, pues com és el meu últim tur de paraula el de vostè, no anem a canviar el procés de les votacions. Per tant, així se va votar ara tots els partits, anem a votar tots els consellers la urgència de la moció que són esporrois d'honor. I després, quan s'acabi el temps, s'acabarà el temps. Si entra la seva moció, estupendo, i si no entra, pues el mes que ve. I la importància hi la dona cada un relativament a el que vol. Per a nosaltres igual hi ha coses més importants. Anem a votar, per favor, regidors, la urgència d'esta moció. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Senyora secretària? La proposta d'acord és la següent. Aprovar, pel que fa als distintius per Ros d'Honor de Siga 2015, l'atorgament dels següents, que tindrà lloc el proper 20 de novembre. Per Ros d'Honor
de les Lletres Valencianes 2015, Joan Francesc Mira. Por rota l'activitat cívica 2015, a títol pòstum, Carmen Valero Jimeno. Por rota l'activitat esportiva 2015, Club Piragüisme Silla. I por rota l'activitat cultural 2015, Josep Antic Brocal. Senyor Andrés. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Debatint aquesta moció que ens arriba ara, evidentment, no hem participat, no anem a ser el que bloqueja o el que vota en contra de que vostès no desenrotllen la seva faena i la seva manera d'aplicar-la, però, evidentment, no votarem a favor si s'abstindrem perquè no hem participat i són vostès els que han pres la decisió d'otorgar este galardó a certs representants, o sigui, a certes persones del nostre municipi. Aleshores, queda més que clar la nostra postura. Moltes gràcies, senyor Andrés. Valentín, passa el torn de paraula. Vale. Vols l'últim? Vale. Salvador? Antonio, vostè vol parlar? Sí, clar. No hem tingut que veure les propostes, no ens han consultat, però ens pareix molt bé la proposta que porta el govern i, per tant, la votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Navarro. Algú de la bancada de l'Esquerra vol parlar al respecte? Senyor Aguel. Sí, moltes gràcies. Nosaltres estem especialment satisfets amb esta proposta de la regidoria de Cultura, per la qual es reconeix a un dels intel·lectuals més destacats i vius del País Valencià, com puga ser Joan Francesc Mira, i especialment també per esporrar l'activitat esportiva Club Piragüisme Silla, a l'activitat cívica Carmen Valero a títol pòstum, donat que va ser una mestra destacable i és molt important destacar a les persones que han impartit la docència i a banda amb tanta innovació com ho feu ella en el seu temps, i també a l'activitat cultural, al cronista que ens ha fet i continuarà fent tot un seguit d'estudis d'història local, Josep Antic. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Raquel. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bueno, en aquesta proposta, si poguéssim diferenciar els vots, evidentment pues, s'abstindríem en el porró d'honor de les Lletres Valencianes perquè no hem pogut profunditzar en la seva obra dins de la Comunitat Valenciana i, evidentment, estem totalment d'acord en els premis otorgats a lo que és l'activitat cívica, esportiva i social i cultural del nostre poble. Votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies, senyor Simeón. Va defensar la proposta. Senyor Valentín, regidor de Cultura. Sí, bona nit, senyor alcalde. En primer lloc, demano disculpes un poc per les formes, per la manera que hem presentat la proposta que portàvem avui a ser l'acord del ple, però sí que teníem clar que un dels premis i distincions més importants per al nostre municipi en teníem, i així ho diu el mateix reglament, que és el ple de l'Ajuntament el que té que decidir a qui se l'otorga. Per tant, per això mateix nosaltres hem decidit el tema de portar la proposta de l'equip de govern al ple d'avui. Nosaltres portem una proposta clarament en un porró d'honor de les Lletres Valencianes a Joan Francesc Mira. Jo crec que és un escriptor, antropòleg, professor de grec i tot un ciutadà, a més, compromès en el seu país valencià. També crec que aquest poble té un deute en una sèrie de persones i per això mateix se li otorga el porrot a l'activitat cívica, encara que siga la títol pòstum, a Carmen Valero, per el seu compromís en l'educació i els seus valors que ella va transmetre i va defensar. I també, com no, pues el porrot a l'activitat esportiva que suposa el Club Piragüisme de Silla. I per últim, el porrot a l'activitat cultural, que jo crec que hem de reconèixer el privilegi que té este municipi de comptar en un cronista com Josep Antic. I a partir d'ahir jo crec que és la proposta que l'equip de govern porta al ple d'avui.
Moltes gràcies, senyor Valentí Mateos. Voleu fer algun comentari més, senyor Navarro? Sí, dos paraules per a felicitar-li, no sé si a vostè o a tot el govern, però a tot el govern, per haver recuperat el nom que crec que no mai hauria d'haver desaparegut, que era el porró de les lletres valencianes. Per tant, tornar a portar aquest nom, diguem, la distinció màxima al nostre poble, se lo agraeix i és encomiable. Moltes gràcies, senyor Navarro, i damunt sabem que ho diu de cor, perquè vostè va ser un gran defensor en el seu dia quan llevaren este nom. Bueno, doncs anem a passar a les votacions. Vots a favor? Abstencions? Passem al segon punt. El següent punt. Anem a donar compte del decret, senyora secretària. És el punt 2.2, modificació del contingut de la Comissió Informativa d'Àrees Socials. La proposta d'acord és la següent, que ha sigut dictaminada per la Comissió Informativa corresponent. Primer, modificar l'acord plenari de 23 de juny de 2015 relatiu al punt Comissions Informatives, aprovació, nombre, objecte, nom, periodicitat i composició, pel que fa al contingut de la Comissió Informativa d'Àrees Socials, en els termes següents, afegir el contingut, modernització i noves tecnologies. Vol explicar algú la moció, Salva? Una pregunta a la secretària. En primer lloc, si dona compte del canvi en la Comissió Informativa i també en les competències de la regidoria, o són dues coses diferents o es està fent al mateix temps? La modificació del contingut de la Comissió Informativa s'ha d'aprovar pel ple. El següent punt és una modificació en el contingut de la regidoria i allà és competent l'alcalde. Per tant, així en el ple tan sols anem a donar compte. Vale? Això és la diferència entre aquest punt i el que ve a continuació. Correcte, moltes gràcies. Bueno, això tot ve de la funció de la regidoria que jo encapçale i en el moment de començar a treballar el tema de la transparència, aleshores ahir, parlant amb els tècnics, es van donar compte de la immensa carència que tenim de modernització en la nostra administració. No podem donar un bon servei en termes de transparència i de govern obert, d'accessibilitat de la informació als ciutadans, sense tindre un nivell tecnològic mitjanament acceptable. Els equipaments en el nostre ajuntament no s'estan renovant informàticament parlant des del 2008, alguns equips renovaren i alguns, no tots. No? Estan pràcticament obsolets, aleshores servidors, software de gestió documental i d'expedients, firma electrònica interna per agilitzar l'administració i equips informàtics es pareix una cosa fonamental per a no sols agilitzar i modernitzar l'administració, sinó també per a després poder donar passos ferms en la transparència a la ciutadania. I és el motiu pel qual s'integra en la mateixa àrea de la qual jo soc president i que era el més convenient per la distribució de les competències en les diferents comissions informatives. Molt bé, senyor mestre. Vol fer alguna pregunta o passem al torn de preguntes, al torn d'intervencions? Passem directament a la votació. Vol intervenció, senyor Navarro? Vostè vol, senyor Andrés? Sí, gràcies. Aproximem aquesta inclusió dins de l'àrea per allò d'aquesta subvenció que es té que recibir de la Diputació i que d'alguna manera, pues, ja que se van invertir diners en noves tecnologies, que menys que una regidoria tinga disposició o disponibilitat de portar un seguiment, ja que no estava contemplat en les regidories antigament. Però sí que li vaig a dir jo, si me permet, senyor mestre, un apunt, i és que per a que hi hagi finalment una bona gestió i per a que hi hagi transparència no és un condicionant que tinguem millor tecnologia. La tecnologia pot ajudar un poc més, però la bona gestió
i la transparència d'un ajuntament dependrà de la qualitat política i de la dignitat política i de la capacitat política que acabem tenint l'equip de govern que ostenta el càrrec d'equip de govern. Per això li dic que sí, que benvinguda siga l'àrea, benvinguts siguen aquests diners per a modernitzar els sistemes tecnològics de la nostra administració, però no és un condicionant per a aquests conceptes tan importants en política. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Navarro. Sí, no és més que per a deixar constància de l'absurd del reglament, és a dir, per a aquest punt, que són dues paraules, i per al punt següent, que és la proposta d'acord, tindré, o este regidor podria tindre 8 minuts per a xerrar, per a parlar, en una cosa que no necessita ni 3 segons. Sin embargo, en el punt anterior, en el punt del plenari anterior, que sí que se debatien coses importants per al nostre poble, vostè s'encarrega d'aplicar el reglament per 4 minuts. O sigui, és l'absurd del reglament quan de vegades diguem que bonico que és. Pues no, mira, ara sobra tot el temps. L'absurd per vostè és la llei i ha que seguir-la, i són les normes. Si vostè le llama absurdo a les normes, pues entonces míreselo. Bueno, vamos a votar. ¿Votos a favor? No puc contestar al senyor André Vicent. ¿Votos en contra? A favor. ¿Hi ha algú en contra? ¿Abstenció ni alguna? Tots a favor. Ara anem al 2.3, que és donar compte sobre el mateix decret del que hem estat parlant ara. El contingut del decret és el següent. Modificar el decret 758/2015 de 18 de juny pel que fa al contingut de l'àrea de regidoria de transparència, comunitat i participació, en el sentit d'incloure el contingut modernització i noves tecnologies. Inserir aquest decret en el butlletí oficial de la província i el taló d'anuncis. Com ja havíem dit, això és donar compte. Passem al següent punt. El següent punt és el 2.4. Són els representants municipals, òrgans col·legiats, designats, suplents. Com bé vostès saben, encara duguem això penjant des del principi de legislatura i són els suplents alguns òrgans col·legiats, i en comissió informativa seguirem dient-los si ens donaven els noms des que faltaven, però com era massa precipitat els emplaçaven per avui. Algú té els noms per a passar-los avui mateixa? Senyor Andrés? Jo volia fer una pregunta al respecte. Bueno, en l'últim informe que hem recibit queda com que el portaveu del grup Ciudadanos, que no està, senyor Juan Fuster, ostentaria el que era el Consell Escolar del Col·legi CEIP Lluís Vives. No és cert. Ells se varen negar a ostentar ningun càrrec d'aquest tipus. Entonces, clar, primer, ens agradaria que ens aclarara qui va ostentar el càrrec de representant del Consell Escolar Col·legi CEIP Lluís Vives, i a partir d'ahí pues, seguir en el punt, ja que no està completada. Jo crec que, per deferència a Juan Fuster, i sí que és de veres que n'hi ha un apunt que també ens havíem d'anar contra nosaltres, que creguem recordar que ell no volia entrar en ningú consell escolar. I si vos pareix bé que no és una cosa res important, ho deixem damunt la taula i quan estiga aquest senyor així, quan estiga el portaveu de Ciudadanos, li ho preguntem i el tractem. Vos pareix bé a tots? Ell va dir que se negava. Sí, però no podem, tu no pots, disculpa, no podem parlar per ell, vull sentir-lo d'ell. Però vos pareix bé que queda damunt la taula i que ho diga ell? Sí, jo com és una cosa nostra estic d'acord, me pareix correcte. En lo del conservatori que el titular es posa suplent i suplent del titular. Ja, si se queda damunt de la taula no val, però... És que se vos ha enviat a tots per correu electrònic la proposta d'acord en la que, per suposat, apareix la intervenció de Juan Fuster en la que diu que no vol estar en el Consell Agrari, en el Consell Escolar, i està també arreplegada els suplents que comenta el senyor Antonio Navarro.
Vale? Se vos ha enviat a tots per correu electrònic en sus termes, si voleu a partir d'ahí afegir els suplents que falten. Vale, doncs el deixem damunt la taula i el tractarem el mes que ve. Esperem que millore el company Juan Fuster i que puga parlar per ell mateixa. Passem al segon punt, que és el 2.5, sol·licitud suspensió temporal total per execució del PAI el Silvestre. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, desestimar les al·legacions presentades per l'agent urbanitzador i estimar parcialment les al·legacions presentades per diferents propietaris, en el sentit que es manifesta en el present acord. Aprovar condicionadament la suspensió i l'ajornament temporal total de l'execució de les obres d'urbanització del PAI el Silvestre, formulada per l'agent urbanitzador, la mercantil Silla Este SL, pel termini de 2 anys i condicionada al compliment dels següents extrems. Primer, modificar l'adjudicació de les 17.186,14 unitats d'aprofitament corresponents al cobrament de les càrregues d'urbanització en terrenys, en parcel·les lliures d'altres càrregues hipotecàries i, conseqüentment, rectificar les parcel·les adjudicades números 16, 22, 28, 29 i 30. Segon, executar unes obres mínimes d'urbanització consistents en completar la secció de l'avinguda de Gandia i de la Rotonda, davant la necessitat de resoldre els enllaços amb la zona industrial del Camí de l'Algodor i la urbanització de la Rotonda del Poliesportiu. I tercer, executar una neteja general de les parcel·les, així com mantindre durant el temps de suspensió tot l'espai en condicions de seguretat, salubritat i ornat públic. El termini per complir aquests condicionants serà d'un mes a comptar des de l'adopció d'aquest acord plenari. Per iniciar els treballs i 4 mesos per acabar les obres i acreditar el compliment de tots i cadascun d'aquests condicionants. Per últim, advertir a l'agent urbanitzador que l'incompliment dels condicionants anteriorment esmentats suposarà la incoació automàtica del procediment tendent a esbrinar si el mateix està incomplint o no les clàusules del contracte de desplegament i execució del PAI i, consegüentment, es procedirà a incautar la garantia constituïda per l'agent urbanitzador per fer front a les despeses d'execució d'obres mínimes d'urbanització necessàries, per tal de solucionar problemes d'enllaços al municipi valorades en 123.435,13 €. Així com per fer front a les despeses de realitzar la rectificació dels errors existents al projecte de reparcel·lació. Moltes gràcies, senyora secretària. Una pregunta? Sí, gràcies. Tenim diferents preguntes, imagina que serà per al responsable d'àrea. En primera instància, senyor Valentín, qual és la quantitat total d'aval que té depositada la empresa en este ayuntamiento y si saben ustedes cuál es la situación económica o han hecho un balance o un estudio sobre la situación económica de la empresa del agente urbanizador en estos momentos. Señor Mateos. Una, en el importe exacto del aval depositado en el ayuntamiento no le podría decir la cifra exacta, pero sí que decirle que para la ejecución y garantizar el 100% de las obras de urbanización que se le exige por parte del ayuntamiento, existe cantidad suficiente para poder incautar el aval suficiente en caso de que no se produzca el cumplimiento por parte de, en este caso, de la mercantil. Y dos, a mí no me preocupa la situación económica o solvencia económica que pueda tener la empresa. A mí lo que me preocupa es que hay particulares en el PAI que han cumplido con sus costes de la urbanización que le corresponden y a fecha de hoy la empresa no ha ejecutado nada que le corresponda con el proyecto de urbanización aprobado. Por tanto, no me interesa ni me preocupa la situación económica de la empresa, me preocupa la ejecución de unas obras que le interesa al municipio de Silla y me preocupa que haya gente que haya cumplido con las correspondientes cuotas de urbanización. Muchas gracias, señor Valentín Mateos. Pasamos al turno de palabra, señor Andrés. Sí, gracias. Bueno,
En primera instancia, este es un caso, un ejemplo más del fracaso especulativo urbanístico que ha llevado pues, a nuestro pueblo a tener muchas zonas del municipio en un estado de abandono y de precariedad que es público y notorio. Y el Silvestre es uno de estos casos con ciertas particularidades. En aquella época, que yo ya era regidor, recuerdo muy bien que junto con el portavoz de Compromís, el señor Melero, lo que solicitábamos era un estudio global de todas las viviendas vacías que tuviera nuestro municipio antes de iniciar cualquier proyecto urbanístico reconocido como PAI. En este caso, gobernaba el Partido Socialista, creo recordar, era por el año 2009, y se obviaron nuestras peticiones como que no sabíamos de lo que hablábamos, vamos. Nos tachaban encima de tontos. Hoy, 6 años después, nos vemos ante esta tesitura, el cual creemos que tendrá como resolución final los tribunales. Y usted me dice que no debería preocuparme la situación económica de la empresa. Y yo le digo a usted que debería ser lo que más le preocupe a este equipo de gobierno que tengo aquí delante. Y es la situación económica de la empresa. Porque usted ya está pujando con la empresa le ha respondido y le ha presentado diferentes alegaciones en las cuales rechaza las peticiones o los cumplimientos que le está exigiendo nuestro ayuntamiento, ¿no? Sería muy bonito, pues claro, le exiges, ellos te dicen que sí, se realiza y tal. Pero es que usted dice, es que si no exigimos, los que van a perder son los vecinos. Mire, estamos hablando de que este PAI, este lugar supuestamente urbanizable, supuestamente porque puede cambiar incluso su calificación, y así lo advierten los técnicos municipales, tiene la peculiaridad de que vecinos compensaron las cuotas de urbanización con terrenos. Y a la vez, este agente urbanizador se avaló en los bancos con esos terrenos que realmente no eran de él. Por lo tanto, si incluimos ejemplos que se han dado en poblaciones de alrededor de Silla, nos encontramos ante situaciones en que los vecinos han perdido su parcela, han perdido su terreno y encima están asumiendo cargas económicas de esos avales con los bancos. Entonces, claro, vamos a intentar ser un poco más claros, ¿no? En qué nos tenemos que basar para enroscar a la empresa, enroscar en el sentido de apretar a la empresa o obligarle o condicionarla a que haga este tipo de ejecuciones, porque sí que debe preocuparnos. Usted sabe de sobra que se puede producir una suspensión de pagos rápida por parte de la empresa y la empresa lo que crearía es un perjuicio, una perjudicación mayor a, sobre todo, no al ayuntamiento, sobre todo a los propietarios de estas parcelas. Por lo tanto, en mi primera intervención le diría que considerase mantener unas conversaciones más cálidas con el agente urbanizador. No soy el que va a simpatizar y el que va a echarle un guante al agente urbanizador, al revés. Me negué en el año 2009... Señor Andrés, sí, gracias. Por favor, vaya acabando. Sí, enseguida. A que se especulara sobre ese terreno. Sigo creyendo que no era necesario construir sobre ese terreno. Simplemente le digo que ahora es la garantía de muchos vecinos lo que está en juego. Muchas gracias, señor Navarro. Nosotros ya en el plenario de febrero, la última vez que se trajo el punto al pleno, votamos en contra de la suspensión. Votamos en contra de algún otro que se traía también, la suspensión temporal o total de 2 años, porque pensábamos que, y así está, y ustedes ahora lo están padeciendo, de la tomadura de pelo que consecuentemente sufren los gobiernos de este pueblo, al final los vecinos, en que se acuerdan unas cosas y después no se cumple ninguna. Ustedes mismos en alguna junta de gobierno he leído por ahí que han tenido que volver a llamar la atención o iniciar proceso por la agrupación de interés del Altero, que a pesar de haberse aprobado ya en este plenario 2 veces la suspensión y prórroga y prórroga y prórroga, sigue sin ejecutar
lo que este mismo plenario va a aprobar con esa suspensión total. Nosotros en aquel plenario le dijimos, o decíamos, votamos en contra porque estamos hartos de que nos tomen el pelo, y votamos en contra porque creemos que hay decisiones que puede ejecutar directamente a la Junta de Gobierno, y así lo han hecho otras veces, o decisiones que se pueden separar del pliego que se trae a este pleno y actuar de una manera con la modificación de las unidades de aprovechamiento y que esos vecinos y que las personas que tienen esos terrenos, esas parcelas allí, queden liberadas de esa carga a la que se le va a suponer. Y otra cosa es las obras o los hechos a los cuales le pedimos a la empresa que tiene que ejecutar. Nosotros estamos de acuerdo con la propuesta de los técnicos, estábamos en la propuesta que hizo incluso que le hicieron a la Junta de Gobierno cuando gobernaba el PP, seguimos estando exactamente igual de acuerdo, pero no estamos de acuerdo en el procedimiento. Nosotros sí creemos, y por eso lo votamos entonces en contra. Ahora volveremos a votarlo exactamente igual en contra y volveremos a pedir lo mismo. Saquen ustedes el primer punto de la partida. Bueno, no saquenlo porque lo van a aprobar, tienen mayoría, por lo tanto no hace falta que saquen nada, pero si pudiesen, actualicen, actúen ustedes directamente como Gobierno ya sobre el primer punto, porque depende exclusivamente del Gobierno y si necesitan la aprobación plenaria, ya la tienen, sin la excusa de la suspensión temporal. Sáquenlo y háganlo. Modifiquen la adjudicación de esos 17.000 euros por unidad de aprovechamiento directamente. Y punto. Y ahí sí que tendrán nuestro apoyo. Y luego, a partir de ahí, ejecuten. Si usted dice que hay dinero suficiente, ejecútelo. Porque si no, pasará como en la calle esta del Llama el Cazador, que hasta que no se va a escribir negro sobre blanco, que o se ponía el nombre de la calle y se ponía el dinero, no se iba a hacer, y efectivamente, en el último plenario se corrigió, se puso y está hecha. ¿Con cota de urbanización? Pero bueno, pero está hecha. Pues en esta, si es con el aval, pues lo ponemos y lo hacemos. Ahí sí que tendría usted nuestro apoyo. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Simeón. Bé, bueno, això és una prolongació de lo que és l'acord que portàvem a principi d'any i, per tant, pues, evidentment anem a votar a favor de la proposta que portem vostès així al plenari. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Valentí Mateos. Sí, voy a coincidir, creo que una de las pocas veces, señor Andrés, con algo con usted, y es cierto que sí ya tiene un problema con el desarrollo que tiene a fecha de hoy con toda una serie de sectores que no responden a una demanda real. A partir de ahí, lo que le puedo decir es que yo las conversaciones cálidas y amables las tengo con los vecinos en objeto de representar y defender sus intereses, y con una empresa que de alguna manera en estos momentos se encuentra con unos incumplimientos de unas peticiones por parte del ayuntamiento, la verdad que lo tengo difícil. Y eso porque se produce, porque en este ayuntamiento durante muchos años la administración ha practicado o no ha practicado un hecho, que es ejecutar al final todas las advertencias que se le podía venir haciendo. Entonces, por parte de los diferentes PAIs o agrupaciones de interés urbanísticos, un poco había algo de una forma aceptado por todos, donde, bueno, vamos a dejar pasar el tiempo, que al final la propia administración nunca actuará en favor de los intereses de nuestros vecinos. Y nosotros lo que le hemos querido decir en cada una de las reuniones a cada uno de los representantes de los PAIs es que nosotros somos los primeros interesados en llegar a soluciones amistosas, pero lo que está claro es que no vamos a permitir que se dilate el tiempo y al final no se actúe ni se lleve a cabo ninguna solución. Y en este acuerdo que nosotros traemos, como bien comentaba Serafín, es una continuidad de la información pública que se hizo en aproximadamente en febrero de 2015. Pero hay una novedad. En este mismo acuerdo se le advierte a la mercantil que en caso de incumplimiento ya se le advierte que se le procederá a incautar el aval, que será lo que nos permitirá como tal ejecutar las obras de urbanización. Por tanto, nosotros estamos dando continuidad a un acuerdo ya adoptado en su momento, pero sí que incluimos la advertencia de que vamos en serio, señor Andrés. Y, señor Antonio, nosotros al final lo que tenemos que hacer es contestar a las alegaciones que los propietarios nos han presentado también en este periodo de información pública. Por eso nosotros incluimos esa modificación en esa adjudicación de las unidades de aprovechamiento que se han hecho de manera
que a fecha de hoy quien sale perjudicado son los particulares que asumieron las cargas de urbanización entregando parte de la edificabilidad correspondiente. Por tanto, lo único que venimos aquí a traer es una propuesta que vela por los intereses de los vecinos que están cumpliendo con sus cargas de urbanización y también y principalmente por cumplir con unas obras de urbanización que el municipio de Silla necesita. Muchas gracias, Valentín. Señor Andrés. Sí, claro que sí, señor Valentín. A usted no le queda más remedio que tener conversaciones cálidas, tanto con la empresa como con los vecinos. Evidentemente no se va a poner a malas con los vecinos, porque son los que menos culpa tienen. Y en este caso son los que se verían estafados en caso de que llegáramos al mal mayor. Y además, puede que sean al final los que no sean tan cálidos los mismos vecinos que acaben perdiendo dramáticamente sus terrenos en manos de un agente urbanizador que se dedicaba a especular en este municipio con el consentimiento de los que gobernaban en ese momento y que infringían el artículo 47 desde la A hasta la Z, vamos. Artículo 47 que es poco más extenso de lo que se conoce normalmente y no lo voy a leer ahora porque no me daría tiempo. Pero sí que le diré una cosa. Usted está sacando pecho a la hora de negociar o a la hora de incautar la cantidad suficiente para ejecutar lo que le interesa, ¿no? al pueblo en general, ¿no? Que es hacer la rotonda y la ampliación de la avenida Gandía. Pero usted, incautando y actuando de esa manera, ¿cree que solucionará el problema de los propietarios de las parcelas cuando ya le dice el agente urbanizador, le presenta unas alegaciones y le dice que considera que su petición vulnera el principio de los actos propios, ya que son acuerdos particulares que toman el agente urbanizador, y los vecinos, en los cuales usted, pues va a tener usted, el equipo de gobierno, el ayuntamiento, va a tener poco que hacer en caso de que el agente urbanizador no quiera adoptar eso que usted quiere obligar. Por lo tanto, ya no se trata de esos 123.000 euros que usted va a incautar rápidamente y que la ley le apoya para que usted lo haga y tal. Se trata de si los vecinos finalmente, por su decisión y por la decisión de este equipo de gobierno, los vecinos van a perder los terrenos en un acto urbanístico especulativo que fue permitido por parte del equipo de gobierno que ostentaba este ayuntamiento en ese tiempo. Muchas gracias, señor Andrés. Señor Navarro. Sí, brevemente. Las propuestas del pleno de febrero de 2015 y las de hoy son iguales, exactamente igual, las mismas, no hay diferencia ninguna. Lo que yo ya decía era que el plenario, que continúe diciendo en este, es que la suspensión o el condicionar la suspensión al pago que pueden realizar esas parcelas por la hipoteca, lo podemos sacar fuera. Y no tiene nada que ver con la suspensión o no suspensión del PAI. Es decir, el primer punto, que es modificar las unidades de aprovechamiento, fuera, se aprueba y punto. Y da igual si se suspende o no se suspende el PAI. Y luego apliquémosle después los otros dos puntos y condicionémosle el PAI o la suspensión del PAI a esos dos puntos. Y que si no los cumple, de acuerdo, vamos al aval y ejecutamos. Pero el primero no lo condicionemos a que la empresa acepte o no acepte. Sí o no, hay que quitarlo. Punto. Pues lo aprobamos y fuera. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Simeón, te da la palabra a usted. Señor Mateo. Sí, contestando primero, señor Antonio, vamos a ver. Las modificaciones de las unidades de aprovechamiento, señor Antonio, viene principalmente motivado, una, porque se presentan unas alegaciones por los propios propietarios al periodo de información pública donde lo exigen. Dos, se motiva principalmente porque la indeterminación que se genera ante el acuerdo de la suspensión temporal y ante esa definición de que el proceso de urbanización se pueda llevar a cabo da una indeterminación que no se sabe qué puede pasar, cuándo va a acabar la urbanización, y por eso es lo que exige que los propietarios tengan que quedarse cada uno con sus cargas correspondientes. Y, señor Andrés,
No me pida que defienda a los especuladores. No me pida que defienda a aquellos que han utilizado los terrenos de los particulares para obtener una hipoteca y poder hacer operaciones urbanísticas. Eso es lo que usted me está pidiendo, que defienda a los especuladores. Y como sabrá usted, nunca este concejal lo encontrará en ese lado. Muchas gracias, señor Mateo. Bueno, pues vamos a pasar a votar la intervención, esta moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Pasamos al siguiente punto. 2.6. Ordenanza municipal reguladora de la creación y funcionamiento del Banco de Tierras Agrícolas. Señora secretaria. La comissió informativa dictamina la següent proposta d'acord. Primer, aprovar inicialment l'ordenança municipal reguladora de la creació i el funcionament del Banc de Terres Agrícoles de Silla. Segon, sometre aquest expedient a informació pública i audiència als interessats pel termini de 30 dies per a la presentació de reclamacions i suggerències. En el cas que no es presenti cap reclamació o suggerència, s'entendrà definitivament aprovada l'esmentada ordenança i es facultarà l'alcalde per a la seva publicació i execució. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Passem al torn de les intervencions. Debería explicar el punto, ¿no? Sí, si vos te va, no, es que le explicar el otro día en comisión, ¿vos que le explique el regidor? Cree que... Vale, pues parle. Vale, perfecto. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas noches a todos. Teniendo davant en la taula esta propuesta, es una iniciativa promovida desde la regidoría de Agricultura para posar-ho en práctica y funcionamiento así en silla. Hi haurà gent que preguntarà què és un banc de terres. El banc de terres va néixer d'un programa d'ajuda europeu, és un mecanisme d'informació pública i redistribució de terres per a tots aquells que ja es dediquen o que pretenguen dedicar-se a l'activitat agrària. Farà mig any que la Diputació lança un paquet informatiu sobre el programa per a que qualsevol poble pogués acollir-se, el qual 60 pobles acolliren aquest programa. Pobles com Benifaió, Corbera, Sueca, Burjassot, etcètera, etcètera. I els resultats que s'estan donant són molt favorables, tant com els que se dediquen al camp com els que se comencen ara. Bé, dit això, l'objecte d'aquesta iniciativa per a posar-ho en funcionament així és intentar frenar la pèrdua de superfície agrícola útil, posant el valor a les terres abandonades o, millor dit, insuficientment aprofitades. De manera que estarem afavorint també la continuïtat del cultiu racional, directe i personal de la nostra terra, que falta fa dinamitzar l'agricultura senzilla. A més, gràcies a aquesta iniciativa obtindríem grans avantatges, tant econòmics com socials, impulsant la creació d'oportunitats d'ocupació i treball per a la gent necessitada, o famílies a les quals se les podria resoldre un problema econòmic. Evidentment, a la vegada estaríem contribuint d'aquesta manera al manteniment de neteja, millorant la qualitat del paisatge i donant solució a la creixent problemàtica agroambiental derivada de l'abandono dels camps, com és la proliferació de plagues, el risc d'incendis o la presència d'abandonaments de residus sòlids. Motiu suficient per aprovar aquesta proposta. Dit això, una vegada aprovada l'esmentada ordenança, el primer pas realitzat serà incentivar els propietaris de les parcel·les abandonades a la seva posada en cultiu a través de terceres persones. El motiu, per a poder formalitzar un llistat de terres disponibles per a oferir-les. Aquest llistat tindrà únicament un caràcter informatiu, serà un registre administratiu de caràcter públic, on se facilitarà el contacte entre els propietaris de les parcel·les que hagin sol·licitat la seva inscripció en el registre per a la seva explotació, i les persones interessades per a cultivar-la, on se les informarà de les parcel·les que es troben disponibles. Aleshores, es tancarà el tracte per mig d'una cessió o arrendament en els termes que fixen voluntàriament per les dues parts. Gestió que l'Ajuntament estarà sempre al marge
d'orientar o assessorar dels acords que s'hagin produït entre les persones interessades, és a dir, arrendadors o arrendataris. A més, a part de facilitar-los les parcel·les als destinataris, comptaran amb assessorament i informació, així com una ajuda tant tècnica com comercial, en matèria de cultius i llavors per fer rendible l'explotació. Esta seria la funció principal a realitzar per part de l'Ajuntament. Qui estarà interessat en aquest projecte? Pues diria que aquells que vulguin treballar la terra amb els propietaris per ampliar més la cosecha. És a dir, llauradors que vulguin augmentar la superfície per les seues explotacions, cooperatives que pretenen augmentar la seva base territorial, empreses alimentícies que pretenguen iniciar explotacions, joves que vulguin dedicar-se a l'activitat agrícola, on seria una bona alternativa per a formar-se, gent desocupada sense terres on d'aquesta manera poden accedir a elles, joves que volguessin promocionar i cultivar productes ecològics realitzar diverses activitats com el recolzament de la recuperació de varietats locals o gent que optara com a alternativa d'oci. Dit això, la gestió a realitzar és molt fàcil. Hi haurà tres formularis per a rellenar: altes de parcel·les, sol·licitud de parcel·les i baixa de parcel·les. La primera, els propietaris deuen comunicar les dades referents a la parcel·la donant-se d'alta al registre, per supost, demostrant que són els propietaris de la documentació apropiada. La segona, qualsevol interessat comunica les dades de la parcel·la interessada i se li facilitarà el contacte del propietari. I la baixa de parcel·les, el propietari sol·licita la baixa en el registre per qualsevol motiu. Vol vendre, vol cultivar, etc. etc. El Banc de Terres tindrà la seu per a fer les inscripcions en la Càmera Local Agrària, en l'oficina del Consell Agrari, ubicat en el carrer Santa Teresa. I qualsevol persona interessada podrà consultar el llistat de les parcel·les que hagin sigut donades d'alta passant-se per l'oficina. Dit llistat contindrà exclusivament el número de polígon de parcel·la i la superfície sense cloure en cap cas dades de caràcter personal. Hauria de dir que per a que doni bons resultats aquesta iniciativa i funcione és important una bona divulgació, fent ús de materials promocionals com alguns panels informatius, fullets o redes socials, com també fent ús de la pàgina web de l'Ajuntament en l'àrea agricultura on exposarem tot el procediment. Esta ordenança entrarà en vigor en la presente a l'endemà de la publicació del butlletí oficial de la província. Estaríem parlant d'ací un mes aproximadament, sempre i quan s'hagin complit la resta de requisits exigits. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor regidor Felipe. Passem al torn de preguntes. Sí, bueno, se l'havien llegit, era per a que fera una exposició, era per a que fera una exposició més breu de... No, era de més que tot... concepte. Ja, senyor Andrés, el que volia explicar-te de que, més o menys, per televidents, de què era el Banc de Terres. Que se ho havien llegit. Bueno, el primer és que vaig a demanar al senyor Valentín que se retracte de les coses que jo no dic i que no fique paraules en la meva boca que jo no dic, i li demanaria, per favor, que es retractara sobre el que ha dit, de que jo beneficié al moviment especulatiu, quan podríem dir tranquil·lament que no he participat mai a favor d'aquestes persones i ha sigut una asseveració de mal gust per la seva part i que hauria de retractar-se, vostè sap de sobra. Bueno, tornant al tema, jo, per lo vist, vostè presenta esta moció com un acte de bona voluntat, però per lo vist no sap com està el camp en aquests moments. No sap com està. Vostè presenta una proposta sobre el pla de cooperació europeu. Vostè sap el que s'ha destinat del pla de cooperació europeu per aquest any en la Comunitat Valenciana? Zero. S'ha destinat zero. Lo primer que hauria de tenir en compte és sobre qui tenim que treballar aquesta proposta. Si vostè s'ha llegit la situació agrícola en la nostra comunitat, sabrà que en l'actualitat el 70% de llauradors de la Comunitat Valenciana tenen més de 55 anys
El 43% de ixos són majors de 65. Ningú de ixos, ningú de tots ixos va agarrar més terres, això li ho puc assegurar jo. I tenim un 7%, un 2,06% de joves menors de 35 anys, que serien els joves que en cas de que la nostra comunitat haguera optat a les ajudes del Pla Europeu, serien ells els que podrien, perquè els que poden optar a aquest tipus d'ajudes per a joves emprendedors tenen que ser menors de 40 anys. Ho sap, ho sap, sí. I per a poder iniciar aquest tipus d'activitats de bona voluntat, no pot plenar el carrer de Roses i dir que bonico és, ni a que d'alguna manera quan s'agrane que quede algo sobre el carrer. I el primer que necessitaria el camp per a que tornar a reflotar seria, o per a que els joves volgueren tornar altra vegada a treballar les terres, seria incentivar als joves emprendedors. El primer que li esmenaria jo en aquesta proposta és que dotara una partida pressupostària per a incentivar als joves emprendedors agrícoles, llauradors, al nostre municipi. Després de llegir-se tota l'ordenança reguladora, no hem detectat ninguna partida en la qual es vagi a destinar per a la recuperació d'aquest sector, que és un sector que està ara mateix en perill d'extinció. Podríem dir que és d'especial importància. A més de que per a sembrar i per a poder agarrar aquestes terres fan falta diners, per a posar-les a punt fan falta diners, li diré que la nostra Generalitat porta... Senyor Andrés, vaig acabant, per favor. Sí, porta un atras de 2 anys en les ajudes. Per tant, quan ja no tinc temps, seguiré en la pròxima intervenció. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Navarro. Si estem davant d'un desig de bones intencions, i ja està, i ahir hem de quedar-nos, senyor Felipe, no podem anar més enllà. Tot això, que moltes de les coses que vostè ha llegit són bones intencions, una mescla de lo que va més enllà del que vostès porten del Banc de Terres i més enllà inclús del que serien els horts urbans, superiurbans. Nosaltres pues, la votarem a favor. Ara, el que sí que li direm que siga només un primer pas, perquè això no arriba a ningú lloc. Vostè ha dit que està funcionant meravellosament en els pobles del costat i aquestes coses, i la veritat és que no funciona. No funciona, i quan un entra a mirar les web, que jo li demanaria que retirara el punt de que siga la persona a la que se presente per a mirar les terres que estan en ese fitxer, que se puga veure també la web municipal, sense noms, sense aquestes coses, però sí els polígons, les parcel·les, això ho fan la resta d'ajuntaments, no que se persone així, com vostès diuen, i apareixen 2 o 3 parcel·les, no apareixen més. Què és el que estan fent en altres ajuntaments? Lligant més coses. Primer, lligar segurament les terres municipals, perquè així el que estem parlant és només d'agarrar una carpeteta, obrir un registre en el qual el propietari que no vol posar la terra, per la qüestió que siga, no vol posar-la, no l'agraeix, no li treu rendiment i no la posa en marxa, doncs la deixa en una llista perquè si un altre vol posar-la en marxa, doncs que la posa en marxa i ja està. I entra i s'arregla. L'Ajuntament només fa de posar en contacte, de telefonista, de la clavija de telefonista, no fa més. Sí que li demanarem també de que en el punt, igual que vostès parlen aquí, de que li donaran la informació bàsica a les persones que la demanen, que també li reenvien la informació bàsica als propietaris, perquè no està especificat, que seria la segona cosa que nosaltres hem detectat que no. I també hem detectat per ahir algunes queixes de que no se deu donar el DNI i l'adreça per qüestions, per altres qüestions, en algunes informacions que han llegit d'altres pobles. ¿Vale? Però bueno, és el que n'hi ha, és el que n'hi ha. I les fitxes de veritat, que són les models que n'hi ha en tots els pobles, doncs són paregudes i ja està. El que nosaltres sí que li demanem és que vagin una miqueta més enllà. Posen les terres municipals així també. Les públiques, les nostres, les que són de tots, les municipals. Ah, ja, però jo li dic que sí, que les pose. Jo li dic que les pose. I li dic que pose més. I li dic que pose també, i després faça la derivació que tinga que fer per a horts urbans, per urbans i totes aquestes coses. Però ja les fica també i l'ordenança va agafant cos. També li dic que pose en aquesta ordenança
que està bé iniciar-la, però anem afegint coses, posa també articles que estan en el Consell Local Agrari, allò de la neteja dels camps i totes aquestes coses, i molts camps que estan abandonats. Si utilitzarem aquest criteri que algun poble està utilitzant-lo, i és l'Ajuntament, la persona, en aquests propietaris, diu, si vas a deixar 2 o 3 anys la terra aixina i jo tinc que anar i multar-te perquè això està aixina, deixa-me-la 2 o 3 anys, jo m'encarregue com a Ajuntament i jo la poso a l'abast d'altres persones. I estan fent d'intermediaris reals, reals, no de registre. Això sí que estan fent els ajuntaments. Per tant, així que podríem aplicar tota la segona part que vostè ha fet en l'aplicació de gent jove, gent que necessita, gent de totes aquestes coses, perquè sí tenim terres per oferir propietaris i ajuntament. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyor Simeón. Sí, bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, això és una mera declaració d'intencions, de bona voluntat, de voler intentar pues, que el terme no s'abandoni a poc a poc, l'agricultura s'abandoni a poc, però res més. Pense que això també és una mostra de lo, portar aquesta proposta així, com vostè també la, vostès també la portaren l'altre dia en el Consell Agrari, és una mostra de el mal peu que han començat en el Consell Local Agrari, en el qual pues, evidentment havien tingut que convocar eleccions perquè pues, els representants nomenats per l'Ajuntament pues, varen presentar la seva dimissió. N'hi ha que comptar més en el Consell Agrari per a tot aquest tipus de coses. Vaig a fer-li una reflexió i espero que aixina els pròxims mesos de legislatura i els pròxims anys pues, canvi el rumbo que està prenent perquè han començat vostès amb mal peu en el món de l'agricultura. En un primer moment el Consell Agrari necessita autonomia per a prendre decisions, per això se va crear en aquest Ajuntament, el Consell Agrari. Vostè no pot presentar propostes així sense l'aval del Consell Agrari. Aquesta proposta ja li dic que nosaltres el Partit Popular l'hem aprovat perquè és una declaració d'intencions, però no està avalat pel Consell Agrari. El que li demane jo a vostè, a l'equip de govern, és que escolte al Consell Agrari. En això se va crear autonomia al 100% és complicat perquè depèn de l'Ajuntament, però sí estava fet per a que quasi tinguin la seva autonomia. Començarem vostès en el tema de la vigilància de l'estiu, prenent decisions sense consultar al Consell Agrari. Per primera vegada en 20 anys ja haurà de silla, no han eixit a vigilar les seues terres, que era a modo més que res com a la festa de llauradors, perquè realment el que vigila el terme és la vigilància rural, però ja no comptaren els llauradors. En el primer dia que vingui el senyor alcalde al Consell Agrari, es digué que per al pressupost del 2016 no anava a haver ni un euro pel Consell Agrari per arreglar camins, quan demanen camins, arriba una subvenció de 680.000 euros i vostès no li destinen ni un sol euro al camp i, per tant, pues, el Consell Agrari està rebotat. Portaren també aquesta proposta, es digueren que sí, el que mateix que estem dient és una declaració d'intencions. El llaurador que vol tindre terra l'obté preguntant, o sigui que realment necessàriament no és, perquè el llaurador pot cultivar, no vol terres abandonades, vol terres en funcionament, perquè ficar en valor una terra abandonada costa molts diners i donar-li la rentabilitat és molt complicat. Entonces, més que res, aquesta proposta està feta, pues, com bé ha dit el senyor Antonio Navarro, pues, per a horts urbans i xicotetes parcel·les, que és el que en el seu dia, en el 2009, s'intenta crear, però que no tingué molt d'èxit. Anem a votar a favor, però sí que els demane que canvien el rumbo en el sentit de l'àrea d'agricultura d'aquest poble, perquè han començat en molt mal camí i la gent dels llauradors que van tots els mesos al Consell Agrari desinteressadament, l'únic que volen és que s'escolte i no des de l'equip de govern se prenguin decisions sense consultar-se a ells. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Felipe. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Andrés, entenc el que acaba vostè de dir. No hi ha diners d'ajuda de la Unió Europea per a llauradors, però sí, el tema d'aquesta proposta es tractava sols de lo que era el manteniment i tindre camps nets, i, però no hem parlat per a res de subvencions ni res. No? O sigui, que això és un tema que
que sabent el que pateix el llaurador, sabent el que pateix el llaurador, però tenim que saber també que els llauradors de Silla són professionals, el llaurador de Silla sap el que és tindre un camp en brutícia al costat, preferís tindre un veí on estigues, on el tinga sempre damunt netejant-lo, que tindre-lo de les condicions que puga tindre. Tindre un veí al costat significa tindre un vigilant i això és molt important. Senyor Antonio, sí que existeix el que estava comentant, vostè m'ha comentat de lo que són parcel·les per a gent que necessita. Sí, aquesta és la segona part d'aquesta proposta. La primera proposta han portat aquesta, on realment han regulat unes bases d'ordenança, i la segona proposta que sí que estem treballant en ell, per a veure si podem tindre-la abans que s'acabi l'any, i és per aviar per a terres nostres, les terres que té propietat de l'Ajuntament, a veure si en principi, per almenys totes no, però per fer unes proves, però n'hi ha que fer unes noves ordenances marcades, ¿vale? Se va recidir diferent a este. Però sí, li agraeix l'aprovació de vostè i moltes gràcies. Senyor Serafín, anem a veure. Jo crec que vostè, no sé si vostè sap de números o no sap de números, però jo quan arribarem a la Consell Agrari m'encontré en 400 euros. ¿Vale? Si vostè està dient que no hi ha partida i no hi ha per arreglar camins, pues mira, els camins s'estan arreglant voreres, s'estan arreglant camins i tot, i s'estan arreglant per necessitat que ho tenim, però per diners no hi ha diners, no hi havia diners, 400 euros, senyor Serafín. Jo no sé si vostè això ho sabia o no ho sabia, o deixa de ser. Però bueno, sí que s'ha marcat la marxa, s'està netejant, s'està fent tot, ara pel Vedà s'estan arreglant els clos, o sigui, pel Vedà no, perdó, per l'arròs, i s'està fent tot, sense un duro. La gent sap que som responsables, confia en nosaltres i saben que tenen que, pues bueno, si no cobrem avui, cobraran demà. Però ni un duro té el Consell Agrari. I jo crec que el Consell Agrari, nosaltres ens començarem molt bé, no ens començarem tan mal. La començarem bé, és que el guardià que tocava, el mes d'agost, que toquen dos, se tornaven, o sigui que no existia res. Si vostè es comença a dir però del moment este de que tenien que eixir per la nit, recordo jo el tema este, que passava la primera reunió que vaig tindre en el Consell Agrari. Pues bueno, pues no, resulta que va ser, o sea, se comença que n'hi haven robatoris, crec que era l'època de quan té el meló, i aquesta nit mateixa es començaren a fer patrullar... Senyor Felipe, vaig acabant, per favor. Bé, pues nada, pues bueno, agrair la vostra aprovació i, bueno, vale, bona nit. Encara no està del tot, queda falta un segon torn. Que, senyor Andrés. Sí, gràcies. El problema no és el que sap el llaurador, no és el camp que està perdut del costat que li està tirant llavor de mala brossa, no? Això no és el problema. El problema és que els productes no se venen, és que les collites dels llauradors no tenen eixida. Vostè sap, i vostè ho sap, quantes collites se queden en el camp al llarg de l'any? Vostè sap que l'any passat només en Navelina se prenen 90 milions d'euros en la Comunitat Valenciana? Sí, és el problema. El problema no és només en Navelina, sí, així no és. El problema és molt més arraigat que una declaració d'intencions, i jo li volia esmenar ràpidament per aportar algo a lo que és l'ordenança reguladora, que una era que en el primer article, en el número 3, evitar situacions d'abandonament de cultius pal·liant la mesura, bueno, pues això ho tenen que dir al govern ara mateix de la Generalitat o al govern central, que no deixa entrar més quantitats de les que han acordat en els països estrangers, perquè així està entrant el doble, per exemple, de quantitat de tomata, el doble de quantitat de creïlla, doble no, o el triple de quantitat de creïlla de la que tenim en els acords internacionals. I per això el nostre producte, les nostres collites, així no valen diners, perquè n'hi ha competència de general. I li demanaria també
En el artículo tercer, en el artículo quart, on diu que l'Ajuntament una vegada fique en contacte a l'arrendador i a l'arrendatari, que l'Ajuntament se desvincula de tot tipus de responsabilitat. Mire, si vostè vol fer una tasca i vol d'alguna manera estar involucrat, si després sorgeixen problemes i diferències, que menys que tinga una comissió d'avenències. Per això li di al portaveu del Partit Popular que això tenia que haver passat inicialment per el Consell Agrari, per a que se designara una comissió d'avenències que d'alguna manera solucionara els problemes que puguen sorgir. I res més, només dir-li que és una punxaeta el que vostè ha donat així per a gran necessitat que té aquest sector. De totes maneres, apoyarem perquè bueno, és una declaració bona d'intencions. Moltes gràcies, senyor Andrés. Vostè, senyor Valentí Mateos. Sí, senyor alcalde. Nosaltres crec que encara que se puguen fer propostes constructives per a millorar el que pot vindre avui, jo crec que és una idea prou interessant que se porta per part de la regidoria de Medi Ambient i d'Agricultura. Crec que és una manera també de garantir la possibilitat de que algunes terres se puguen ficar en funcionament i a partir d'ahí recolzar la proposta que se porta per part del regidor. Moltes gràcies, senyor Mateo. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, en primer lloc, això és una proposta que latament estava en el programa de molts dels grups polítics i no tots dels que estem en el govern, és a dir, impulsar, reimpulsar el camp, però no entès necessàriament com una activitat econòmica a l'ús, és a dir, des de la perspectiva del lucre, del poder viure d'això necessàriament, en termes de jo ho venc, o sigui, tinc una producció de collita, després la venc i trac un benefici, que ojalà també, sinó sobretot i encara que fora per el tema de l'autocultiu i de l'autoconsum, o sigui, la possibilitat de que les persones que tinguin amor pel camp i per la terra i que vulguin fer cultiu, ja sigui tradicional o de permacultura innovador, etc., puguen fer-ho i encara que solo sigui per l'autocultiu. Avui en dia, en la situació econòmica que tenim, simplement el tindre una terra per a poder cultivar-se algunes coses ja pot ser un benefici econòmic indirecte en la mesura en què t'estalvies un determinat gasto. Per tant, aquesta ordenança, si és cert, que potser podria ser molt més ambiciosa, però jo compartís que el criteri del regidor d'Agricultura de que les coses se fan passet a passet i se fan millor si se van solidificant a poc a poc. Així que jo trobo que la perspectiva que s'està donant ara, que pot ser millorable, almenys sí que t'assegures també que cobrís una determinada quantitat de persones que potser sí que els encaixa aquest model i que potser en l'altre model que s'hi pugui implementar més en el futur potser no els encaixaria tant. Per tant, jo ho trobo profitós, sobretot tenint en compte que el següent pas no tardarà massa, no? Sinó que enhorabona al regidor d'Agricultura. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Bueno, no anem a tirar una traca a la plaça perquè anem a fer un fitxer. Tampoc anem a tirar la traca. Senyor Felipe, perfecte, ha començat vostè el camí. No faça més ordenances, jo li demano o li recomano, no faça vostè més ordenances una per a cada cosa. Ja té vostè una. Van de terres, punt. A partir d'ahí, en ese calaix que càpiga tot, perquè si no al final serà un desastre. En ese calaix que li càpiga a vostè, el que ara va fer, que és gent privada que se posa d'acord per utilitzar terres privades, que li càpiga a vostè terres públiques per a posar-les a l'abast de la gent privada o gent pública, terres que té la gent privada però que vol deixar-les a l'Ajuntament en precari per a que l'Ajuntament les cedisca, i va vostè fent variants, capen totes ahir. No vaig a vostè fent ordenances perquè al final no anirem a ningú lloc. I ahir caben els sòls ecològics, els periurbans, l'urbans i totes les coses. Ahir, en ese calaix. I ahir sí que anem a controlar-nos. A mi em pareix molt bé el primer passet, però ja li diré, me falta més. Jo, doncs anem a el que puguem tirar endavant. No es preocupi que nosaltres li recolzarem aquest tipus de propostes. Però en més contingut. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyora Raquel.
El Banc de Terres és una proposta que portàvem pràcticament tots els grups municipals que estem així representats a les eleccions municipals. La proposta que portem avui a este ple és una ordenança presentada per el regidor d'Agricultura que ve a ser un punt de partida, no és només una declaració d'intencions, també és una ordenança que és el procediment per el qual un ajuntament pot posar en marxa un projecte. En aquest cas, el Banc de Terres el que tracta de fer és un registre amb caràcter públic per a aquelles persones que tinguin terres en propietat que no estan cultivant, les posen a disposició d'altres persones per a que puguen cultivar-les. Seria, per tant, com una manera de facilitar o de posar a disposició de les persones unes terres que avui per avui estan abandonades i que estan augmentant la generació de plagues i degradant ambiental i paisatgísticament el terme municipal del nostre poble. Per tant, veig coses molt positives en aquesta ordenança que ens ha presentat el regidor d'Agricultura. Per a no reiterar-me més, és un punt de partida quan tots hem coincidit. Nosaltres li anem a donar suport i anem a tractar de que se vagin ampliant, evidentment, en les terres municipals, que també estan, que són de l'Ajuntament, com ha comentat Felipe, n'hi ha moltes que també estan abandonades i s'han de posar també a l'ús públic per a que qualsevol persona les pugui cultivar i pensem que al final això és una aposta diferent de lo que el Partit Popular ha estat promoguent durant el seu govern. Això és un nou model agrícola més centrat en l'autoproducció i en l'autoconsum, que és molt diferent del model agrícola tradicional que també ha de coexistir en aquest nou model, no? Però és obrir un nou model de producció agrícola més per a l'autoconsum i autoproducció d'aquelles persones que no tenen terres i els agradaria pues, disposar d'un tros de terra on cultivar els seus productes per a casa. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Sí, moltes gràcies. Bé, sí, és que li dic que nosaltres ho recolzem, o sigui, no és que estiguem en contra. Nosaltres la idea que portàvem i ja no en parcel·les privades, perquè les parcel·les privades de normal són molt grans, doncs per autoconsum és molt complicat el que una persona se quede 3-4 fanegades per a fer autoconsum. Doncs nosaltres portàvem una idea d'un pai que està encara paralitzat, que és el Pou de Godofredo, que ahir hi ha una extensió grandíssima que són parcel·les de l'Ajuntament i que des d'ací li fan la proposta per quan se puga, perquè nosaltres portàvem la idea de quan poguérem econòmicament pues crear ahir una zona per a que a gent, com n'hi ha molts pobles on se crien el seu cultiu, pues això fora hort urbà. I des d'ací ja li llança la proposta, que és una de les idees que portàvem el Partit Popular. Evidentment, això pues, la declaració d'intencions, senyor Felipe, si n'hi ha una parcel·la que estigui abandonada, vostè la recupere, ja val la pena pues, el treball que s'intenta fer des de la regidoria. Jo li dic que és complicat, la gent del Consell Agrari li ha dit que és complicat pues, perquè la gent que hi haurà ara busca parcel·les que estan en funcionament. Entonces, esperem pues, que n'hi hagi gent que no li importa tindre que passar una bona temporada intentant tornar a ficar la terra en marxa i ja està. Entonces, per supost que li recolzarem la proposta. I per últim, pues, comentar-li que pense que vostè hauria de saber millor quines són les seues partides dins de l'àrea d'agricultura. La partida de 400 euros és la partida de despeses diverses. Aquesta partida és per a comprar material d'oficina, per a comprar productes fitosanitaris i de lo que vostè està parlant és de la partida d'inversions en camins. La partida d'inversions en camins comença en 35.000 euros i aquesta partida ens gastarem 9.000 euros fent una transferència de crèdit i ens gastarem 15.000 euros reparant els camins. Per tant, encara li queden diners per a desbrossar camins i fer moltíssimes coses més que vostè vulgui fer durant aquest exercici. Així que sí que li demane que se revise molt bé les partides i no vaig a dir que vostè no té partida pressupostària per a arreglar camins. Moltes gràcies, senyor Simeón. Moltes gràcies, alcalde. Senyor García. Bé, jo, en principi, agrair la vostra aprovació a aquesta proposta. Crec que estem donant el valor que li correspon, encara que vos assegure que hi haurà problemes perquè el motiu serà que hi haurà més arrendataris que arrendadors, per la culpa de la necessitat que avui en dia tenim.
Esta proposta jo ja la tenia pensat en portar-la en juliol. Me pareixia que era molt ràpid, i la porto ara perquè hi ha vingut ràpid per la necessitat de les persones. Senyor Serafín, jo el Consell no se va portar aquesta proposta, va ser anomenar-la allí en el Consell Agrari, més que tot per a poder portar-la al ple avui, per a poder-la posar en funcionament d'ací un mes, perquè hi ha molta gent que necessita per lo menos una gran ajuda i sé que el camp per a ells serà una gran ajuda. En el que m'acaba de dir vostè de les partides, jo li asseguro que de partida del que m'està contant, vostè m'està contant un cuento, que jo ese cuento no sé ni ese cuento que m'està dient, perquè jo des del primer dia estic buscant-li per ací, per allà, i no tinc ni un duro, i vostè està ahí contant-me, no sé el que m'està contant, però bueno, vaig acceptar-li. Agrair també el que m'haig aprovat aquesta proposta, i bueno, agrair també que me doneu algun conseller, tampoc està mal. Moltes gràcies a tots. No parlem d'incluir aquesta proposta que nosaltres fem en que l'Ajuntament sí que tinga una responsabilitat a l'hora de recolzar qualsevol conflicte que pugui sorgir entre un arrendador i un arrendatari. Vostè el que vol és esmenar la moció. Era una proposta a forma d'esmena que volia incloure un quart sol·licitud d'alta o baixa de parcel·les. Sol·licitud d'alta o baixa de parcel·les en el banc de terres agrícoles de Silla, per a que l'Ajuntament sí que tinga un grau de responsabilitat per a intermediar qualsevol conflicte que isca entre arrendadors. No, no, jo te busque la persona, jo te ho duc quasi tot, però si te passa alguna cosa ja t'apani. Pensem que haguem de tindre un grau de responsabilitat. Senyor Andrés, m'estan comentant des de secretaria que, bueno, a mi em pare molt bé el que vostè està dient, però no tenim resumida la proposta de vostè. Entonces, això va a exposició pública els dies i el que li diguem des del govern, de l'equip de govern, és que vostè prepare la esmena a la moció, la presente a secretaria i la inclourem, però d'una forma, una forma correcta. Pues l'esmena sols és canviar una paraula, en el qual diu, i eximiran l'Ajuntament de Silla de qualsevol responsabilitat de l'Ajuntament, en vez d'eximiran i assumiran les responsabilitats. És que la forma lèxica n'hi ha que estudiar-la, n'hi ha que estudiar-ho. Per tant, jurídicament n'hi ha que estudiar-ho, no se pot fer, no, és que la responsabilitat és tota nostra. Entonces, jo l'emplace a vostè a que no passa res, diu, inclourem, però primer m'agradaria estudiar-ho en el Departament Jurídic, d'acord? Bueno, per acabar el punt este, jo sí que voldria fer un comentari molt curt. És a dir, així tots els ponents estàvem parlant de declaració d'intencions. Declaració d'intencions és quan així ve una moció i volem que el 0,7 del pressupost general de l'Estat se dediquen a fins socials. I ho diguem des d'ací i no arriba a ningú lloc. Això és una mera declaració d'intencions. Però el que estem dient d'ací, el que estem ficant damunt la taula, està, jo crec, que la comarca de l'Horta Sud, jo conec 7 pobles que ja està. També era declaració d'intencions en aquests pobles? És una realitat? Tots els pobles anem ahir. Tots els pobles anem a la solidaritat, tots els pobles anem a l'autoconsum, tots els pobles anem a l'intercanvi. Per tant, jo crec que és una molt bona proposta des de la regidoria d'Agricultura. El felicite, senyor Felipe, i ara passem a votar. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Senyor Andrés, vostè ha votat a favor? Sí. Vale, és que no havia alçat la mà. Vale. Seguim. L'ordre del dia... Vale. Ratificació de la modificació dels estatuts del Consorci per al Servei de Prevenció d'Incendis i de Salvament de la província de València. La comissió informativa dictaminarà la següent proposta d'acord. Primer, ratificar la modificació dels estatuts del Consorci per al Servei de Prevenció i Extinció d'Incendis i de Salvament de la província de València, aprovada provisionalment per l'acord de l'Assemblea General de 25 de febrer de 2015. Per tal d'adaptar els seus estatuts al contingut que els afecta de les lleis següents. Llei de 27 de desembre de 2013,
de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Llei de 9 de desembre de 2013 de transparència, accés a la informació pública i bon govern. I a la llei de 16 de setembre de 2014 de racionalització del sector públic i altres mesures de reforma administrativa. Alguna pregunta? Algun torn d'intervenció? Passem directament a la votació, cavallers. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. No. Bé, així ve una moció, ara una proposta d'acord, que el pacte autonòmic sobre l'educació i el plurilingüisme. Volia comentar antes de dur a terme que m'ha manat un WhatsApp pel regidor de Ciudadanos, Joan Fuster, encara s'encontra mal de l'operació, encara està mal de l'operació que li van fer fa un parell de setmanes, per tant, creguem convenient, si no fiquem ninguna pega, és de més regidors, crec convenient que es hauria ficar deixar damunt la taula perquè és una moció que du el regidor de Ciudadanos. Si vos pareix bé, la deixem damunt la taula. Vale, pues la deixem damunt la taula i el pròxim plenari la debatirem. Passem al punt 2.9. Proposta d'acord, ajudes socials per al pagament de l'IBI. És una proposta i és una moció que la du així al consistori el regidor d'Esverge, Antonio Navarro. Per tant, si vostè vol explicar-la. No es podem alçar, en quan s'alcem aprovem vostres les coses. De seguida, en el punt. Ni un minut ni per a parlar. No, digui per al punt anterior, que s'alça avui i en seguida vostès aproven tot. No podem ni marxar-nos. Bé, la proposta que portem des d'Esverge... No, nosaltres que hem votat en contra. La proposta que portem des d'Esverge fa un any que este plenari va aprovar, a falta d'un vot, però per unanimitat pràcticament, perquè el debat no era este punt, sinó era l'avisada de l'IBI, el compromís de tindre una partida de 35.000 euros per a crear una ajuda social, ja que no se podia fer una bonificació a l'IBI, a aquelles famílies que complien una sèrie de requisits del 10% o el 20% a minorar aquest IBI en funció de si arribava o no arribava el salari mínim interprofessional. Ja aquesta mateixa proposta es va aprovar l'any anterior, en aquest mateix moment el PP va fer cas omís d'aquesta mateixa proposta i a dades d'avui pues, a aquest govern també se l'havia oblidat col·locar-la. És per això que portem al plenari que se crea la partida de 35.000 euros, se creen les bases i se adjudiquen a aquelles famílies que puguen. És veritat que possiblement en 35.000 euros no arribarem a tots, però és veritat que si no està no arribarem a ningú. Moltes gràcies, senyor Navarro. Algú vol fer una pregunta antes del torn de paraula? Jo, si cap, faré una esmena i procedirem a debatir-la. En comissions informatives ens deia que era molt precipitat dotar una partida econòmica de 65.000 perquè no se podia comptabilitzar, perquè no. Jo el que demane així avui, i ho dic a tota la bancada, tant d'aquí de govern de l'oposició, que renunciem durant este primer any a la subvenció de partit, als 250 euros de partit, i que aquests diners valguen per a dotar aquesta partida econòmica de la bonificació de l'IBI. Traduït al castellano, que renunciemos los partidos políticos a los 250 euros de aportación municipal y sumados se pueda incluir una partida presupuestaria para dotar económicamente de esas bonificaciones de IBI a las familias más necesitadas de silla. España 2000 está dispuesta a renunciar inicialmente durante el primer año, no tendría ninguna objeción en renunciar más tiempo si fuera necesario, pero sabiendo que a partir del año que viene
el ayuntamiento va a mejorar en sus ingresos, nosotros renunciaríamos y estamos dispuestos a renunciar a nuestra aportación municipal, subvención de partido, para dotar de estas ayudas a nuestros vecinos más necesitados. Gracias. Muchas gracias. Usted, señor Navarro, acepta que le enmienden la... No, bueno, en un principio... Es que la propuesta y su propuesta no tienen nada que ver. Quiero decir, yo después hablaré de su propuesta, pero la propuesta que nosotros hacemos no tiene nada que ver. Aprobación plenaria, dotación 35.000 euros, creación de la partida y bases y a repartir. Lo otro ya se va a tirar. Si alguien quiere dar 200 euros más o 200 euros más al mes, pues se suma. Vale, bueno, pues vamos a continuar. Vamos a debatir esta moción, señor Andrés. Estem a favor de la moció, l'aprovaren en el seu moment. Nosaltres, al llarg dels 8 anys que portem representant en aquest Ajuntament, hem presentat mocions d'aquest caràcter i d'aquestes característiques en diferents ocasions, com la baixada de l'IBI per aquelles injustes apujades i també no en els mateixos percentatges, però sí hem presentat en ocasions. Per tant, l'afavorirem en el seu moment. Jo crec que vostè ens vota en contra de la nostra o se va abstendre, però nosaltres li votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Valentín. Sí, senyor alcalde. Con la misma coherencia que mantuvimos una posición en la oposición en el anterior mandato, es la misma posición que vamos a tener ahora estando en el Gobierno. Pero también hay que diferenciar en qué contexto se presenta esa moción por parte de los verdes estando en la oposición, donde había una reivindicación que se repetía continuamente hacia el Partido Popular, donde las partidas a nivel social se habían reducido casi hasta una inexistencia y se planteaba que, puesto que las partidas sociales eran nulas o inexistentes, que se dotasen o se devolviesen parte de en torno a ese 10 o ese 20% a un determinado sector de la población. La diferencia, señor Antonio, es que ahora quien gobierna no es el Partido Popular, sino quien gobierna es una coalición de izquierdas que pone en el centro de las políticas a las personas. ¿Y eso qué quiere decir? Quiere decir que nosotros vamos más allá de la moción que usted presenta, porque usted, con la moción que presentó en su momento, excluye a un sector de la población que nosotros no queremos excluir. Excluye a un sector de la población al que nosotros, incrementando las becas de libros, mejorando las partidas a nivel social, llegamos realmente a lo que usted siempre ha dicho como la población necesitada de nuestro municipio. Y, por tanto, lo único que le quiero decir es que su moción se queda detrás del trabajo que este Gobierno viene realizando. Un trabajo que lo que hace es llegar realmente a las personas necesitadas, porque usted, en su propuesta, no tiene incluida a toda la población necesitada, señor Antonio. Por tanto, lo único que le digo es que súmese al trabajo que este Gobierno viene realizando y súmese a las propuestas que venimos haciendo. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Mestre. Sí, muchas gracias. A veure, el regidor Valentín, estic molt d'acord amb el que ha dit, ha apuntat en la línia que me pareix adequada per analitzar aquesta proposta. Jo vaig a intentar ser molt sintètic. Jo penso que els punts febles d'aquesta proposta són dos, bàsicament. Una, el mal criteri d'agarrar l'IBI, l'impost sobre béns immobles, com a criteri d'assignació, perquè no és universal, és a dir, no tot el món és propietari i, a més, les propietats no necessàriament van correlacionades en la situació econòmica actual. És un criteri que no és ni universal ni massa fiable. I, en segon lloc, no és finalista. És a dir, si vostè determina assignar unes quantitats econòmiques a unes persones en funció d'un criteri, que a més és discutible, però vostè li dona els diners, però aquests diners vostè no saben que se van a gastar. És a dir, que és irresponsable en la gestió d'aquests recursos i és, en el pitjor dels casos, pot inclús tindre efectes secundaris de segregació. Jo conec gent que no té casa,
i la gent no té dret a acollir-se a les ajudes que l'Ajuntament pugui fer. És molt més intel·ligent gestionar aquestes ajudes d'una forma finalista, és a dir, coses que ja s'estan fent en aquest govern. No donem diners en la mà i després ja veuràs el que facin ells, sinó que ajudem en coses concretes, coses que pots controlar i que de veres són necessitats de tot el món, universals, on no discrimines. Aquest és l'anàlisi que jo faig de la seva moció, que jo, evidentment, si hi ha democràcia, no la va poder votar, però jo ja li dic que l'haurem votat en contra per aquestes dues qüestions. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Serafín, vol senyora Raquel. El context actual polític ha canviat. En aquests moments, des de la Generalitat Valenciana, estem fent front a les ajudes a la dependència, al copagament dels medicaments, a la posada en marxa del projecte Xarxa Llibres. El context actual és molt diferent al de fa uns anys, ja que ja s'estan revertint i s'estan posant a disposició projectes econòmics de gran calat en la societat valenciana. Des de la regidoria d'Educació, a més, no hem invertit 35.000 euros que vostè proposa, senyor Antonio Navarro, hem invertit 62.000 euros en els xecs de material escolar, amb la qual cosa podem destacar que nosaltres ja estem invertint molt més i en una finalitat ben clara, que és ajudar les famílies i els escolars d'aquest municipi a través de les ajudes als escolars de Silla. I crec que en aquesta línia hem de seguir treballant, perquè en l'actualitat ja s'està portant molt més d'aquest 10% de l'IBI que vostè proposa. Per tant, en coincidència amb els companys dels grups municipals, el que volem destacar d'aquest compromís és que la quantia que vostè proposa és insuficient i també careix d'una finalitat. Per tant, l'emplacem a treballar en buscar una finalitat per tal d'assegurar els drets bàsics, com el dret bàsic a l'educació, a una vivenda, als estudis, a la igualtat, a l'alimentació, i no tan dirigit a distribuir un 10% de l'IVA entre la població sense cap finalitat. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Simeón. Sí, moltes gràcies, senyor Raquel i senyor... Salva i Raquel, la finalitat és ajudar a pagar l'IBI. Això és la finalitat d'esta situació. Com moltes més, l'ajuda de xec escolar, l'ajuda d'urgència, l'ajuda de la discapacitat, cada ajuda té el seu nom i va dirigit a un col·lectiu de gent. O sigui, no diga que cada ajuda té el seu col·lectiu. Doncs, senyor Valentín, nosaltres donàvem ajudes, encara que no fem xeques i ho publicitem, però donàvem ajudes. Donàvem 50.000 euros en material escolar també, quan no se podia. Donàvem 30.000 euros en ajudes d'emergència social, el mateix que fan vostès de donar 200 euros a cada persona per a poder pagar l'aigua i la llum. Donàvem 20.000 euros a Càritas per a poder que compraren aliments per a repartir-los en les persones necessitades. Donàvem 17.000 euros l'any passat per a les beques de menjador i donàvem 3.000 euros per a les discapacitats i alguna subvenció més que se m'escaparà. Per tant, no digui que vostè les subvencions són mínimes, per no dir ninguna, perquè allà estan. Ojalá que pugui donar el doble, no, 20 vegades més a la gent, però la situació estava conforme estava. I, evidentment, conforme millorava l'Ajuntament, anàvem augmentant les partides socials per a la gent. És una proposta que porta el senyor Antonio Navarro en el 2013. Nosaltres en el pressupost del 2014 el portàrem, però el pressupost del 2014 se va rechaçar per part del plenari de l'Ajuntament i, per tant, pues no el ficarem en marxa. En el pressupost del 2015 el regidor d'Hisenda havia contemplat aquests 35.000 euros que el senyor Antonio Navarro pues, havia portat en la seva proposta, però finalment pues, no poguerem presentar el pressupost ara i ha canviat l'equip de govern. Per tant, pressupost que apoyarem la proposta del senyor Antonio Navarro. Senyor Navarro? Perdó. Disculpe, senyor Navarro. Vol vostè també? Sí, claro. Bé, gràcies, senyor alcalde. Tampoc tenim pressupost ara,
i el que està demanant Senyor Navarro és que consigni una partida per a fer-ho. Per tant, vostès haguen pogut fer-ho el 2014 i en el 15 quan han volgut, i no a final d'any com insisten a fer ara. Bé, jo no dubte que la intenció del senyor Navarro siga una intenció progressista, distributiva i demés. El que passa que quan vostè presenta la moció, l'equip de govern es va sentar a debatre, sí que varem prendre consideració, tot i que aprovarem aquesta moció l'any passat, com vostè bé ha indicat, que el que s'està subvencionant de forma indirecta, perquè no se pot fer de forma directa, sinó de forma indirecta, és l'IBI, és una propietat. És a dir, quan el principal problema que tenen les persones avui en dia és que no tenen casa perquè l'han perdut, que no tenen recursos, que no tenen fins i tot moltes vegades ni per a llogar, que tenen que tornar a viure amb els seus pares, hem de dedicar 35.000 euros a pagar a certes persones perquè puguin pagar el nostre IBI. Però no són ajudes a pagar l'IBI. Tu li ingressaràs els diners en el seu banc i ells ja gastaran el que vulgui. Per tant, no són ajudes finalistes. No són finalistes, perquè no tenen ninguna justificació. Segon lloc, hi ha moltes casuístiques que poden fer que això se desvirtue. És a dir, pot ser que hi hagi gent que tinga un salari per baix del salari mínim interprofessional i que tinga una propietat que es valga 300.000 euros per circumstàncies, o que tinga dues propietats perquè té una herència, o que tinga diners en el banc o accions d'una empresa, però el seu salari o la seva pensió és la mínima. I anem a contribuir a que aquesta gent tingui una subvenció per part de l'Ajuntament, això no és progressista ni progressiu. Per tant, donar ajudes directament a la propietat és el contrari a el que aquest govern pretén fer. I ajudes que, a més, no se poden detectar en què se van a gastar, perquè no són justificables. Quina és l'opció contrària? Pues el que s'ha fet és el xec escolar. Tassar a qui se li dona, valorar-ho, publicitar-ho i que aquests diners se gasten en comerços del poble. Però material escolar, no en el que cada uno vulga. Això és el que te diu la llei que tens que fer. Quan dones una ajuda, saber en què la gastes. I si la dones i no pots justificar en què, que sigui per un cas d'emergència, com són les ajudes que comentava d'emergència social que comentava antes el senyor Serafín. Per tant, crec que en aquesta línia nosaltres ja hem invertit, en el poc que portem de legislatura, el tema dels xecs escolars. Estem en contra no d'ajudar a que necessiten, tot el contrari, estem molt a favor, però no a favor de premiar el que tinga una casa, perquè qui té problemes avui en dia és el que no té una casa. Per tant, el que jo li proposo a vostè, des de bona voluntat, és canviar el destinament d'aquests 35.000 euros que estem disposats a fer una consignació i augmentar la partida d'emergència social, que és la que de veres va cobrir els problemes de la gent que ho necessita de veres. I ahir no n'hi ha exclusió de ningú tipus. Ahir entren els que tenen casa i els que no. Qui entra ahir és el que està passant-ho mal i qui se serveix ja es detecta que té una emergència que se té que actuar per damunt d'ella. Perquè si el que estem premiant és a qui tingui una casa en contra de qui no la tinga, això no és ni progressiu ni progressista. I per aquest camí no trobaran aquest govern. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Cuenca, senyor Navarro. Sí, jo el que espero és no trobar-me amb vostès en aquesta locura. Vostès han perdut la memòria. Les ha entrat molt prompte l'Alzheimer polític. Esta proposta no és del senyor Navarro, és de tots vostès. Esta proposta és seua. És seua. El senyor Navarro, els verds, quan aproven una proposta de vostès, ja és seua també. El banc de terres que acabem d'aprovar fa 5 minuts és també ja una proposta del senyor Navarro, dels verds. Aquesta proposta no l'ha aprovat el senyor Navarro. L'ha aprovat el Partit Socialista i l'oposició. El Partit Popular, que se manté, Espanya 2000 i Compromís. O d'on estaven vostès? No estaven vostès als antebraços? O ja no se'n recorden? Aquest que aquesta proposta no és seua ara i per tant ja no pot eixir a la pàgina web. Ja no eixiran vostès en les fotos. És que no és universal. I la gent que no té fill, per què tenen vostès paquet de llibres? I la gent que no té dependència i que se mor molt jove, per què té que pagar en els seus impostos la dependència? Però quin argumentari se busquen vostès per amagar-se darrere d'una proposta tan senzilla que l'aprovaren vostès, que és seua,
però ara, perquè la presenta un regidor de l'oposició, no la recolzem. Nosaltres no tenim ningú problema en recolzar-les a vostès les propostes. No tenim pressupost, mentira. Si vostès no tenen pressupost, explica-li al personal, a la gent del nostre poble, per què van a treure una partida de 35.000, 40.000, 50.000 euros perquè la Generalitat, el senyor Puig i la senyorita Oltra han decidit ells, en nom de tots, la beca de llibres gratuïts, 200 euros, i obliguen vostès a aquest ajuntament a aquesta partida, a aquest 33%. Tenien vostès partida per a beca de llibres? Però la van a fer veritat? Perquè se la manen els seus? És aquest, per a la gent pobra? O sigui que a vostès van a donar-li la beca a Botín, que diuen vostès en l'oposició? La beca a un jugador de futbol, perquè això és universal, 200 euros, si és el jugador de futbol té un fill, li van a donar vostès 200 euros de beca de llibres. Però a qui en este poble no arriba al salari mínim, le neguen vostès 35, perquè no és universal, perquè no és de lògica. En una proposta que han aprovat vostès. I després se queixen de l'oposició. I vostès són els que aposten per aquest tipus de polítiques. Polítiques socials. Nosaltres les recolzarem totes. Totes les que vinguin d'ahir. Però si esta és de seua també. Esta és seua també. Sí, però és que segur, en aquest tipus de coses, mira, les demés me dona igual. Però quan vostès aproven una cosa i cinc dies després se tiren enrere, que l'han aprovat vostès. Busquen les excuses que vulguin. Busquen les excuses, no té ningú sentit. Si és més fàcil dir, en 35 no n'hi ha, doncs comencem en 35. Si arribem a qui no té el doble del salari mínim, doncs quedem en el primer. I l'any que ve doten vostès la partida de més. Però no, vostès le deixen tots a l'un. I busquen les excuses, si l'un no té terra, no té terra, té casa, no té casa. Vostès van a donar partides de beques de llibres al president del banc, a un director d'un banc, a un director d'escola, a un mestre d'escola, a un metge, a un jugador de futbol, i li van a donar 200 euros. Això és la igualtat. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Que curiós. Vostès diuen, no n'hi haurà ajudes a la propietat. Què vol dir vostè? Que si van a desahuciar una família no la va recolzar? Perquè aquesta família, abans, ho ha dit aixina, ho ha dit aixina. Diu, no n'hi haurà ajudes que tinga a aquesta família que la van a desahuciar, vostè tampoc la vol ajudar. Aquesta família que està en perill de desahuci, que no podrà pagar l'IBI, tampoc la vol ajudar. En definitiva, ho ha resumit molt bé el senyor Navarro, diu, sí, és que no és algo que estem presentant així per veure si volen aprovar o no volen aprovar, és que ja està aprovat. I vostès votaren a favor que s'aprovara i vostès tenen que responsablement actuar en conseqüència i executar això que aprovaren antes de ser aquí de govern. Però de totes maneres no he sentit dir a ningú que faria aquest sacrifici com el que hem dit nosaltres. Nosaltres seríem capaços de renunciar a l'aportació, a aquesta aportació com a partit polític, a aquesta subvenció com a partit polític que reciben els partits polítics per part de l'Ajuntament, renunciaríem que sumaria el total de 24.096 euros en un any. Renunciemos tots els que estem aquí a aquests 24.096 euros i depositem-lo en aquesta partida per bonificar l'IBI a les famílies més necessitades i que complen els requisits d'aquestes bases. I ja està, però ha passat el turno per a tot i no he escoltat ningú dir no són capaces nadie de renunciar a aquesta aportació, ¿verdad? Pues justifiquen-se per què. Moltes gràcies, senyor Andrés. Senyor Mateo. Sí, senyor Antonio. Yo creo que las propuestas están para mejorarse y cuando uno presenta una propuesta y por parte del equipo de gobierno de que considera a esa propuesta le presenta algo que la mejora, yo creo que uno no hay ni que enfadarse, no hay que alterarse y yo creo que es bueno recoger el guante y al final que la propuesta definitiva sea lo mejor y lo que más beneficie a nuestro municipio. Y porque usted a sí mismo lo decía también en el Pleno, cuando justificaba por qué se presentaban esas mociones con el objeto de bajar el IBI. Y lo decía bien claro, porque el Partido Popular había estado engañando
al municipio de Silla, porque las partidas sociales, y eso es así, las partidas sociales habían desaparecido, y puesto que había un gobierno que no destinaba política social a sus vecinos, la única manera, y así lo decía usted, señor Antonio, de que eso le llegase a la gente fuese que tocase el dinero con la devolución del IBI. Pues nosotros, a lo que usted plantea, le decimos que queremos ir más allá, porque no queremos excluir a nadie en esas ayudas sociales. Y como bien le ha planteado el concejal de Hacienda, lo que le planteamos es que esos 35.000 euros que usted está planteando, que lo llevemos a emergencia social. Y eso generará realmente una buena distribución de la riqueza entre aquellos que más lo necesitan. Y no entiendo por qué usted, al final, parece que se enoja porque le retocamos parte de su moción. Pues si al final sale beneficiado el municipio de Silla y aquellos que más lo necesitan, sinceramente, creo que hay que aceptar la propuesta y aceptarla y votarla a favor. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Mestre. Sí, muchas gracias. A ver, es que efectivamente no se le está diciendo que esos dineros no se pueden destinar a ayudas, se le está diciendo que se le van a destinar a ayudas de una forma muy más eficaz, muy más distributiva, muy más sensata de la que usted está planteando simplemente. En ningún momento se está haciendo declaraciones en contra de la propiedad, ni muchísimo menos, ni muchísimo menos. Ni moltíssim menys. A més, em sembla molt curiós que el PP vaig a votar en Esbert, i això me recorda una anècdota. Jo recordo quan se donaven ajudes a l'habitatge en el centre de València. Ajudes a l'habitatge en el centre de València. Però després els requisits per a que donaren aquestes ajudes era tenir una certa quantitat de nòmina allà, és a dir, més de 1.000 euros. Llavors dius, bueno, si jo tinc més de 1.000 euros i tinc una, o sigui, 1.200 euros, si sóc una parella i els dos tenen 1.200 euros, jo necessito una ajuda per comprar un habitatge. Això era un procés de gentrificació, el que es diu tècnicament, és a dir, de centrifugar, per traduir-ho d'una forma més col·loquial, a les capes baixes socials d'aquest barri per a, diguem, posar-lo en plan més pijo. No? Entonces, uno dels efectes secundaris de donar ajudes en base a l'IBI, precisament, és el de fer una espècie de gentrificació. Jo li asseguro a vostè, senyor Navarro, que conec en este poble a gent que no té casa. Aleshores, si se li està dient que esos 35.000 euros se van a destinar a partides d'emergència social, vostè ja se pot quedar tranquil que esos diners van a plegar a qui més necessita. No sé per què insistís vostè en canalitzar l'ajuda a través del concepte de propietat. Al senyor Andrés Vicent, dir-li a vostè que una cosa és la propietat i una altra cosa és el dret a l'habitatge, que és un dret constitucional. I en ningú moment s'està dient així que si estigui en contra de la propietat, home, faltarà, acabàramos. I això no és el tema. El tema és que vostè està dient que, suposadament, nosaltres estem en contra del dret a la propietat perquè no estem a favor de canalitzar ajudes a través de l'impost a la propietat. Vull dir, és que vostè tindria que pensar un poc més i aclarir-se les nocions. I més sobretot en un ajuntament com este, que precisament ara mateixa estem intentant dur a terme un parc social de lloguer en els bancs i que a més estem intentant millorar els protocols d'assistència, d'assessorament hipotecari, per a precisament evitar desnonaments de forma molt prèvia a la fase judicial. I és una de les coses que precisament l'altre dia estarem reunits en un assessor per a implementar protocols. Senyor Mestre, vas acabant, per favor. Més acurats i més eficaços. Jo vaig a dir una cosa, acabem seguida, senyor alcalde. De veres que estic al·lucinant en este pleno cada vegada més en el grau de demagotxa que se gasten alguns de vostès. Vaig a agarrar notes i algun dia faré un diccionari de demagotxa, de veres. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Mestre. Senyor Velero. Efectivament, sí. Este regidor, que és qui representava Compromís en l'anterior legislatura en solitari, va votar a favor de la seva proposta perquè en aquell moment considerava que estàvem en un moment en el qual ens venien retallades per tots els costats, per part del Partit Popular, i l'Ajuntament de Silla, per acció o per omissió, no tenien suficients recursos per a destinar-los a ajudes socials. I pensaren que, davant de la falta de recursos, una manera d'obtindre-los podia ser de l'impost de béns immobles. Sense deixar de pensar que no és la millor manera d'obtenir aquests recursos, perquè ja l'hem explicat,
que és una manera indiscriminada d'obtindre-los, atès que poden haver persones que efectivament necessiten aquesta ajuda i no tinguin casa per a que li puguin fer el descompte en l'impost de béns immobles. L'impost de béns immobles és essencialment un impost progressiu que taxa aquelles persones que tenen una vivenda més cara i que se suposa que al tindre una vivenda més cara tenen més renda o més capacitat econòmica i, per tant, tampoc seria la millor manera d'obtindre els recursos que vostè vol obtindre per ajudes. Però és que el context ha canviat radicalment. I ha canviat radicalment perquè el govern que tenim actualment en la Generalitat, com li deien abans, ha canviat total i absolutament en les prioritats. Aquest govern no té la prioritat de la Fórmula 1, ni de barcos per la mar, ni coses d'este. Bueno, barcos per la mar sí, el de portar a refugiats sirios des de la illa de Lesbos a València en un barco de Baleària. I aquest barco sí que el volem per allà. Hem posat en marxa per primera vegada en la història d'aquest país l'escolarització de 0 a 2 anys. Per primera vegada. Gratuïta. Per ampliar-la enguany de manera en proves i per a que se convertisca en universal a partir de l'any que ve. Hem anul·lat el copagament de les medicines per a jubilats, amb un estalvi del voltant de 295 milions d'euros que han pagat els jubilats i jubilades d'aquest país en medicines des que se va implementar la mesura. Estem començant a pagar la dependència i avui, davant de la reclamació dels atrasos de 2013 fins a 2015 des que tenien aprovat la dependència, s'està valorant la possibilitat de pagar 340 milions d'euros a totes aquestes persones que tenen el dret reconegut i que la Generalitat mai els havia pagat un duro. Per tant, la situació és... Senyor Melero, per favor, d'aixecar. Totalment nova. En este poble, 1.170 xiquets han obtès ajudes per a llibre, per a material escolar. I ara, sí, anem a donar 100, llibres, 100 euros a tots i cada un dels xiquets i xiquetes d'este poble i de tot el País Valencià per a llibres. I ho anem a fer al fill de botín i al fill del meu veí que no té per a passar casa perquè l'educació és un dret universal. I com que és un dret universal, tots i cada un dels xiquets, independentment de la seva condició, tenen dret a tindre material escolar. Per això ho fem. Moltes gràcies, senyor Melero. Senyor Cuenca, per favor. No, tu després. La moció és del senyor Navarro. Sí, sí. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Andrés Vicente, és un demagogo. Jo no he dit que no vaig ajudar a la gent que tinga un desahuci, perquè de fet, mentre este govern està així, no s'ha desahuciat a ningú. I estem prenent mesures perquè això no passi. Per tant, després té un demagogo, o se fa el sordo, o l'àvia que està veient té algun producte que no li va molt bé. Sobretot per la sordera. El que li estic dient a vostè i al senyor Navarro, del Partit Popular, que està votant el mateix, és que una disposició econòmica com té aquest ajuntament, que és precària encara, ojalà podrem tindre disposició per aquesta moció i 10 més com aquestes, però no la tenim. Per tant, davant d'una moció que és sectària perquè es clou a la part de la població que més necessitat té, que és la que no té habitatge, per les circumstàncies personals, anem a dedicar aquests recursos a aquesta gent. I li torno a repetir, li faig una moció ja en fer... Els 35.000 euros se dediquen a ajudes no periòdiques d'emergència social, a la gent que de veres li fa falta, i no a la gent que guanya 1.000 euros perquè li paguem el 10% i li vides a casa. Perquè avui per avui no podem estar en aquesta disposició econòmica. Que en un futur estem, doncs escolta, sentem-se i parlem-ho. Però el més progressiu i progressista que n'hi ha ara és ajudar a qui diverses li fa falta. I això normalment ho tenen en casa. Viuen en casa pares, viuen de lloguer o malviuen. Per tant, dediquem més recursos a això i no a qui guanyi 1.000 euros, que és el doble del salari mínim professional, que no aplega i té una casa que pagar. Perquè té una propietat i té uns ingressos. En aquest poble hi ha gent que no té ni propietats ni ingressos. Us anem a ajudar-los a ells. I això és el que és ser sensible. I s'ajudarem en la mesura que l'economia d'aquest ajuntament progressa i millora, cada vegada més.
hasta el punt que tinguem que deixar d'ajudar a la gent. Ojalà la cosa se solvente i ningú tingui que ser ajudat. Però de moment, en els recursos que tenim, anem a fer aixina. Perquè considerem, senyor Navarro, que és el més progressista que podem fer. I si s'equivocarem al votar això, o s'equivocarem i rectifiquem i donem una alternativa. Una alternativa de progrés. Però clar, vostè, la seva moció ja està picat, doncs mira, ho sent molt. No agarri els atacs d'ira perquè en 4 anys va caure mal. Moltes gràcies, senyor Simeón. Moltes gràcies. Si vostè al·lucina, senyor Salva, jo també. Vostè m'està dient que el que té piso no té problemes econòmics. Que cobra 1.000 euros i per això, o sigui, aquesta persona no pot estar pagant 700 euros d'hipoteca i tindre 300 euros per passar el mes. O sigui, jo és que estic al·lucinant. És que estic al·lucinant. Jo estic al·lucinant. Que no té res, per això té les ajudes d'emergència social. Que en el pressupost del 2012, evidentment que el context ha canviat, senyor Melero. Evidentment. És que en el 2012 no tingueren més nassos que tot l'Ajuntament, tota la corporació, crec que el senyor Andrés, de pujar l'IBI, perquè no és que anàvem a pujar l'IBI per fer inversions, sinó per no tancar serveis i per no tirar a gent al carrer i donar ajudes. Claro, claro. O sea, per supost que el context ha canviat, però del 2012 estem en un pressupost prorrogat i n'hi ha 40.000 euros en aquesta partida pressupostària. La partida pressupostària en el 2012 tenia 40.000 euros. Entonces, no n'hi ha ningú problema perquè jo en els decrets veig que tots els cada 2x3 estan donant ajudes de 200 euros. Per tant, la gent està el que no té una vivenda i té un piso de lloguer, l'Ajuntament l'està ajudant a pagar la llum i l'àudia. Per supost que votarem a favor dels Verds, senyor Salva, i votarem a favor de qui faci falta sempre i quan siga una proposta en benefici de veïns i veïnes de Silla. En qui siga, en qui siga. Sí, sí. No, no, vostè no diga bla, bla, bla. És que vostè és més demagogo encara que jo. Entonces, no me vinga a mi en pressupost, en els Verds, en Espanya 2000 o en qui siga. Sempre que siga una proposta beneficiosa pels meus veïns, que per això m'han elegit per estar així. Està el text que siga. Entonces, els xecs estan molt bé, però vostè diu que ara els diners de... Si ingressem després d'haver pagat l'IBI els diners, se gastaran en altra cosa. Pues és que ha passat alguna cosa paregut en els xecs escolars. La gent s'ha gastat els xecs o s'està gastant els xecs quan ja tenia el material comprat. Moltíssimes famílies, perquè es ve molt mal comprar els llibres i comprar el material tot junt i des de fa molt de temps ho té comprat. I evidentment, pues ara s'ha gastat els diners en el que siga. En el que siga. I és així. Entonces, jo sí que, claro, en material escolar, si ja tinc 2 llapisseres, per què n'heu 10 acumulats en casa? I és així. On hi haurà moltes persones que com no podien pagar-les, doncs evidentment s'han aguantat i el xec s'ha vingut de categoria. Però n'hi ha moltíssimes famílies que se'ls han gastat en el que siga, per tindre material acumulat. Doncs si tu no ho creus, jo sí que ho crec, perquè he parlat en moltíssimes famílies, en moltíssimes. Entonces, jo el que sí que demano és que per l'any que ve el xec escolar el donen en el mes de juny. Tinguen aquesta idea, És que la convocatòria, nosaltres donem els diners. Nosaltres els diners els ingressem en el compte. Quan ens han presentat els papers, els diners els han ingressat en el compte de les persones. Han vingut en la factura de compra, els tècnics l'han revisat i ho han ingressat en el compte corrent. 40 euros per xiquet. Si no, pregunte-li als tècnics i a l'administrativa que portava l'assumpte. Bé, l'ho dit, querer és poder i si vostè volen, poden. Igual que com han fet en moltes coses. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Navarro, per favor. El PP dava beques de llibres i era de dretes. Ara, com vostès donen les beques de llibres, ja som tots d'esquerres, tots vostès. No té res a veure. Moció trampa, moció sectària. Ara ja és bé i antes mal. Ah, no, moció sectària. Sí, sí, ho tengo aquí apuntado. Debe de ser que entonces todas las que ustedes aprueban, nosotros hemos de entenderlas así, que son sectarios. Y algún día tendremos que traernos a este plenario una caja de medallas para repartírselas a ustedes, porque no hace más que ponerse medallas. Fotos sí que tienen en la web. No tenemos dinero, dice.
¿Van a cambiar ustedes el aire acondicionado de la alcaldía? ¿Para eso sí hay dinero? ¿Para contratar o aumentar la contratación de quien les maneja los Facebook y las redes sociales tienen dinero? ¿Para hacerle la foto y que salgan ustedes guapos? 7 veces para hacer la misma cosa. ¿Para eso sí hay dinero? Explíqueselo usted a los ciudadanos de este pueblo. ¿Para eso sí hay dinero? ¿Qué hace? ¿Hace mucho calor dentro? A lo mejor otros no tienen ni para pagar la calor que tienen. Es que van a despilfarrar el dinero. No sabemos en qué se lo van a gastar. Que son ustedes concejales de este pueblo. Díganselo ustedes. No confiamos en nuestros vecinos. Porque van a despilfarrar los 40 euros que les vamos a dar. Se los van a gastar en vino o en no sé qué, en vez de gastárselo en cosas necesarias. ¿Eso están diciendo ustedes de los vecinos del pueblo? ¿De los que le han votado a ustedes? Sí, no podemos fiarnos. Pueden hacer trampa. Esos son los vecinos de nuestro pueblo. ¿Usted sabe que puede tratarlos así? Señor Valentín, si usted necesita una emergencia social, cree la partida. Pero no quite otra. No me ayude a mí a quitar la partida. No me ayuda a mí. ¿Usted cree que hay una emergencia social? Está en el gobierno, créela. Créela, ya está. Que no tiene con 35, 70. Esto es un compromiso hecho desde los partidos de la oposición y en aquel momento del gobierno, de dotar unas ayudas al pago del IBI. Y para eso se hizo. No nos engañamos a nadie. Era para poder hacer frente al pago del IBI a las personas que menos pudiesen. Que no es universal, claro, que no es universal. Como la inmensa de la mesa de las ayudas no son universales. O el que no tiene hijos, ¿qué les dice a ustedes? ¿Que no repartan becas de libros? ¿Porque no tiene hijos? Y el que no tiene nada de enfermo, ¿qué dice? ¿Cierre usted los hospitales? Y como yo no tengo coche, ¿para qué demonios se gastan el dinero en los impuestos en carreteras? No. Funcionamos para dar servicio a otras cosas. Demagogia. Usted hace mucha demagogia también. A mí no me molesta que el PP vote esta moción de los verdes. Me molesta que Silla en Democracia no la vote. Y eso sí que me molesta. Y no me enfado. A veces uno se altera, porque estas son cosas de sentimiento. ¿Qué va con la gente? ¿Qué más lo necesita? Que el Banco de Tierras apruebe o no, mire usted, da igual. Ahora estas son partidas sociales que hemos aprobado entre todos y de verdad que este grupo político no esperaba que ustedes buscaran adjetivos, palabras para excusar sin hacerlo. No es una cuestión de dinero, ya se lo gastan ustedes en lo que quieren. Salen ustedes 7 veces haciéndose la foto de las becas de libros. Señor Navarro, las becas de libros las han pagado ustedes y se van a crear una partida porque su gobierno ha decidido que se va a hacer. Y ustedes van a coger 35.000 euros de los vecinos de este pueblo para pagarle al señor Botín, al director del banco, porque la educación es universal, pero no de izquierdas. Darle becas a todos cuando no hay dinero para todos. Ese ayuntamiento de izquierda que ustedes dicen no lo compartirá seguramente. Habrá que envainársela, ¿vale? Pero seguramente no somos de izquierdas así. A quien más tiene, se le da menos. Y a quien menos tiene, se le da más. Siempre es así. Sí, la propuesta que hay aquí de la beca de libros... Por favor, no haya debate y vayamos... La beca de libros, se pasa el tiempo, señor Navarro. La beca de libros que ustedes van a aprobar y que no está en ninguna partida... Y que van a dotarla con 35.000 euros. Señor Navarro, hable de su punto, si quiere continuar, si no termine ya. Sean ricos o no sean ricos. Vaya. Muchas gracias, señor Navarro. Yo, la verdad, lo veo muy nervioso. Si usted parla, ¿para él? ¿No putancar? ¿No putancar eso? ¿Sempre? No, el meu curs. Vale. Pues res. Anem a veure... Té igual, no fa falta. Si ja està prou... No vull ficar-lo més nerviós perquè ja està prou nerviós vostè i el que diria ara segurament el ficaria més nerviós i no ho dic. Jo crec que ha quedat prou clar este punt. Crec que ha quedat bastant clar. Entonces anem a votar esta moció presentada per els Verds. I res, vots a favor de la moció? Vots en contra? Vale. Vale, seguim el plenari. 2.10, proposta d'acord, reconeixement al genocidi del poble... Per favor, un poc de respecte al poble armeni.
Señor Valentín Mateos, ¿volvo a usted a explicar la moción presentada? Sí. Muchas gracias, señor alcalde. Esta es una moción que se trae principalmente por el Grupo de Esquerra Unida, pero sí que es cierto que se está presentando en más municipios y que ha sido así respaldado principalmente por todas las corporaciones. Y lo que se busca es hacer un reconocimiento expreso al primer genocidio que dio realmente uso al concepto de tal palabra, que se hizo precisamente por el imperio realmente otomano hacia el pueblo armenio aproximadamente en 1920. Creo que hay que hacer un reconocimiento expreso por cada una de las corporaciones locales, porque es importante que se lleve a cada uno de los municipios y se conozca realmente el problema del genocidio armenio que sucedió entre los años de 1915 y 1921, porque creo que la memoria es necesaria para recordar determinados hechos, porque principalmente cuando hablamos de genocidio lo asociamos al genocidio nazi y parece que dejamos en la sombra otros tantos que se han producido a lo largo de la historia. Creo que hay que hacer ese reconocimiento expreso y, por tanto, esa es la moción que se plantea en el plenario de aquí de Silla. Muchas gracias. Pasemos al turno de intervenciones, señor Andrés. Sí, gracias. Como no puede ser de otra manera, España 2000 estará a favor y respaldará esta moción, no solo porque lo dice aquí, sino porque España 2000 viene celebrando actos de cooperación con la Asociación Ararat de Mislata, viene celebrando actos de reivindicación en Valencia desde, creo recordar, desde el año 2011-2012, y reivindicamos junto al pueblo armenio el genocidio sufrido a manos del Partido de Jóvenes Turcos, que tomó la justicia por su mano y que no tuvo bastante con enfrentarse a los hombres, sino que actuó y mató sobre población civil, niños, mujeres y ancianos, abusando en todo momento de la superioridad numérica como de la superioridad armamentística, todo un acto de cobardía por parte del pueblo turco y que hoy en día se va a encontrar preso de sus propios actos. Como bien he dicho, mi partido coopera con la Asociación de Mislata Ararat. Ararat es un chico que ha sido compañero mío de trabajo, además de con el que mantengo una amistad, y nada más, todo mi respaldo al pueblo armenio y todo mi rechazo a esos actos tan dramáticos que realizó el, no sé si llamarlo, pueblo turco con las personas indefensas de este país. Gracias. Salva Mestre. Sí, muchas gracias. Bueno, el genocidio armeni va a ser se le denomina el primer genocidio moderno. A mí el que me resulta, hi ha moltes reflexions que se podrien fer sobre este tema, evidentment, però jo sols vaig a parlar d'una qüestió, i és l'aspecte, diguem, terrible que té el poder, no? És mig home, mig animal, que crec que això ho deia Gramsci, no? El poder és bicèfalo, té una part humana i una part animal. I el problema que té sempre l'aparatatge estatal, que a més en la modernitat se desplega d'una forma molt important fins a plegar al terror nazi, que no és que siga el més horrorós de la història per quantitat, pues Mao ne va matar més, Stalin se li atribueixen més, Pol Pot va ser una cosa impressionant, però ningú en el terror i en la sistematicitat del règim nazi, on estava tot tan racionalitzat que fins i tot es posava un codi de barres en els camps de concentració, no? Aleshores, el genocidi, entès com una forma, una eliminació sistemàtica d'una raça, d'una ètnia, és l'expressió última de l'horror en el que es pot dur l'exercici animal e irracional del poder. I la lliçó que jo trobo que n'hi ha que extraure d'ahir és fins quin punt, avui en dia, en el dia a dia, ja siguen els municipis, ja siguen en els governs autonòmics o estatals, o en instàncies inclús supraestatals, com les europees, sempre tindré la visió autocrítica de fins quin punt estem exercint el poder des de la humanitat o des de l'animalitat, des de fins quin punt estem des de la sensibilitat
o des de quin punt estem simplement deixant inèrcies merament administratives que massacren a la majoria de persones, no necessàriament físicament, sinó els drets de les persones o la moral de les persones, sense tindre-ho en compte. No? A mi aquesta moció m'agradaria extraure aquesta ensenyança, no? La de recordar sempre en última instància que en l'exercici del poder, fins inclús en un ajuntament, en cada decisió que un pren, està sempre en situant-se moralment si s'està orientant a un exercici del poder humà o a un exercici del poder inhumà. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro, vol dir alguna cosa al respecte? Sí, sumar-nos a la proposta. Es verdad que se toma la fecha de 2015, aunque ya se inició el proceso unos años antes, ahí aprovecharon el inicio de la Primera Guerra Mundial y a partir de ahí comenzaron la barbaridad para llegar hasta 1.500.000 personas. De todo esto, lo que parece absurdo es que 100 años después, no ya solo el Estado turco se niegue a reconocer la barbarie, porque incluso a fecha de hoy no tendría que, económicamente prácticamente, pero sí moralmente aceptar, o internacionalmente aceptar esa barbarie que se hizo, sino lamentar que estados que en teoría no tendrían por qué tener ningún tipo de pudor y ponerse también al frente de esta queja no lo hagan, especialmente el nuestro. Así que es lamentable que nuestro propio Estado, habiendo pasado diferentes tipos de gobierno, no se han quejado sabiendo también lo que nosotros hemos pasado, no a tipo de genocidio, pero sí de enfrentamiento. Lógicamente sumaremos la propuesta. Muchas gracias, señor Navarro. Raquel Sánchez. En l'actualitat, l'Estat turc no tan sols nega oficialment l'existència històrica del genocidi armeni, sinó que sosté que la població turca va ser l'única víctima real. Nosaltres ens dona calfred aquesta informació i, evidentment, les xifres parlen d'un milió i mig de morts i d'un milió i mig de deportats en els que es coneix com la diàspora armènia. Davant d'aquestes xifres i d'aquesta realitat i d'aquesta falta de reconeixement, pensem que també des del nostre ajuntament hauríem d'instar a l'Estat turc a reconèixer aquell genocidi del poble armeni. Nosaltres, evidentment, des de Compromís, donem suport a aquesta proposta d'acord i, a més, considerem que cal instar des del nostre ajuntament al reconeixement d'aquell genocidi a altres instàncies de Turquia i de l'Estat. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Com és evident, recolzem la proposta i afegim que les dues guerres mundials tingueren conseqüències nefastes, la primera pel genocidi dels armenis, la segona pel genocidi dels jueus, molt més conegut, molt més portat endavant, però que inclús i tot, fins a la història coneguer-la, tendíem a repetir-la. I no fa tants anys, en el centre d'Europa, en els Balcans, tornava el genocidi per raó d'ideologia, per raó de raça, per raó de religió, en el mateix cor d'Europa. I fa d'això 20 anys, pràcticament. Per tant, recordar aquest tipus de coses, aquest tipus d'aconteixements que són lúgubres, que parlen molt mal de la capacitat humana de reaccionar davant de la indiferència d'aquests fets, este que fer reflexionar i moltes vegades portar aquestes mocions a aquest plenari i aquests plenaris d'aquests pobles pot ser que paregui una tonteria, però en cap és una reflexió que té que quedar, que té que fer constància, que té que ser palesa, que els governs tenen que denunciar, no només és d'un ajuntament o d'una autonomia, sinó que no té que quedar impune cap acció d'aquesta, ni per història ni per fet, perquè si no, per desgràcia, tendim a repetir-les. I no fa tants anys Europa estava en guerra i tenia un altre genocidi en marxa. Per tant, no oblidem el passat perquè solen ser la llavor del futur. Senyor Simeón. Bé, nosaltres poc més que dir, donar-li el nostre suport i la nostra solidaritat al poble armeni i per supost que recolzarem la proposta. Senyor Valentí Mateos. Sí, s'han dit ja moltes coses, bueno, no sé si algunos entenderán el valenciano que son. Nosotros decir que es cierto que Turquía sigue negando el genocidio que se produjo, es más, se tiene la poca vergüenza de llegar a denominarlo como un mero exilio que se produjo por parte de la población, y yo creo que coincidiendo con las palabras de Iván,
Creo que esto nos tiene que hacer reflexionar con toda la serie de genocidios que a lo largo del último, en el siglo XX, se han venido produciendo y que en el siglo XXI, por desgracia, hay algunos que son más conocidos mediáticamente que otros. No debemos de olvidar el genocidio del pueblo armenio, no debemos de olvidar el genocidio del pueblo judío, que ha pasado de ser víctima a verdugo con el pueblo palestino, que a fecha de hoy sigue sufriendo también un genocidio. Y aunque en estos momentos parece que la situación de Palestina queda relegada por la problemática que se viene produciendo por el éxodo del pueblo sirio, yo creo que también hay que hacer una mención a recordar la situación actual del pueblo palestino. Creo que la memoria histórica es fundamental para evitar los errores del pasado, porque la verdad y la reparación tiene un lugar necesario como medida de justicia y, en este caso, de medida de justicia para el pueblo armenio. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Mateo. Otra intervención, dejamos el punto cerrado. Muchísimas gracias a todos. Este es el último punto. Por lo tanto, vamos a votar esta moción, al igual que otras. ¿Votos a favor? Vale, pues por unanimidad se vota esta moción. Vale, pasamos a los asuntos no incluidos en el orden del día. Es el siguiente punto. ¿Hay alguno? Vale, pues pasamos al punto 4, control de la actuación de los órganos de gobierno. Resolución municipal de Creix del 12 de gener del 2000, no, del 12, del Dosensu. ¿Quién es del Dosensu? ¿Del Dosensu? Del Dosensu, no sé si cuánto. ¿Estos? Vale, pues si queréis ir. Perdón, no sé, ni habría que haberse referido, ya que no hem utilitzat el segon torn d'intervencions, per si representants de l'Associació Armènia de Silla... Sí, Andrés, en rugos y preguntas un poco van a tomar la palabra. Más que nada para que no tengan que esperar hasta las 12 de la noche. Le estoy Andrés, mira, tomamos ni a un ordre en claro. El plenari i no es pot votar. ¿Cómo? Per tant, tenim que... No, no, tenim un ordre en el plenari i no es pot votar. Vais també el meu pesar, no sols el de vostè. Jo crec que a tots ens agradaria, però no podem votar-se el del plenari perquè jo recordo en el govern, en la legislatura anterior, que més d'una vegada ha passat això, que algú ha volgut agarrar la paraula per a defensar alguna moció i s'ha hagut d'esperar al final. No podem trencar el que és l'ordre. Jo crec que tots ho sentim, però té que ser així. Val? El seu sentiment és el de tots, però no podem trencar l'ordre. Per tant, anem a seguir ara en les... en les resolucions municipals des de Creix. Pues res, es comencem per el torn d'Andrés. Bé, donat que recibim juntes de govern local i de Creix des de juny, fa molts mesos, pues, intentarem ser el més breu possible i extraure és més important, no?, que podem resumir. Lo primero, señor Valentín, es que usted empieza igual que lo que criticaba la legislatura pasada. Ustedes, el equipo de gobierno, en los contratos menores, están prefiriendo contratar empresas que no sean de nuestro municipio. Como el aire acondicionado que se han instalado en la alcaldía, que no es de una empresa del pueblo, ya ves, por un coste de 2.000 y algo euros, pues ustedes han preferido irse a Mislata, creo que ha sido, por ahí, antes que hacerlo con una empresa de aquí de Silla. Usted, para redactar el proyecto de la recuperación del Molí de Forés, la redacción del proyecto, por lo visto, no hay ingenieros de caminos en este pueblo en paro o que su empresa ahora mismo no funcione, que se ha tenido que ir hasta la otra punta de Valencia para contratar una redacción de proyecto. Y nosotros lo que les pedimos es que tengan, porque claro, podríamos enumerar tantas contrataciones para grupos electrógenos, para, en fin, para muchas necesidades y muchos contratos menores que se ha estado realizando el ayuntamiento en los pocos meses que tiene de gobierno y que ha estado contratando empresas que no son del pueblo. Está claro que
cuando los contratos son mayores y tienen que pasar por un proceso de selección, estamos ahí. Oferta demanda, la mejor oferta, la que valoran los técnicos, supuestamente. Pero cuando hablamos de contratos menores, lo más normal, ustedes todos lo llevaban en sus programas electorales, lo más normal, lo llevaban en los contratos. Hay que dar oportunidad principalmente a las empresas del pueblo. Ustedes lo llevaban en sus programas y a la hora de ejecutar están haciendo justo lo contrario. Después, el contrato de obra también. Después, les tendría que decir que las ayudas y lo que están depositando para el término municipal, las partidas para el término municipal están siendo más que insuficientes. Tienen zona del término municipal. Esto no viene como crítica al equipo de gobierno, sino como una mera informativa para que tengan conocimiento y para que tengan más consideración a la hora de actuar sobre ciertos sitios de nuestro municipio, sobre todo en el término municipal, que están en una situación de abandono total. De abandono total. Podríamos hablar del Camino del Alter, toda la zona de arriba del Camino del Alter, que está el motor de la Providencia, aquello sufre un abandono de ratización, de plagas, de no sé los años que hace que no se limpian esas acequias. En definitiva, que tengan ustedes mayor consideración aquí. Después recibimos diversas sentencias y nos gustaría que el equipo de gobierno nos explicara de qué se tratan las sentencias. Me imagino que será usted el que nos lo explique, señor Valentín Mateo. Las sentencias sobre las medidas cautelares con Hidracua y las supuestas alegaciones que ha venido presentando y estas resoluciones que no entendemos muy bien, si es que se le está dando un poco más de plazo para que continúe con el servicio cuando ya había que aplicar una ejecución de sentencia como que era un contrato irregular, y aquí se parece que se le está dando un poco de manga ancha. No sabemos si son acciones en relación con por el trato hacia una empleada municipal. Y en definitiva, para el tema de las facturas, para que luego no me digan es que son dos contratos menores que hemos tenido que contratar aquí porque no había tiempo, porque tal, en fin, van a poner, como han puesto, me llamarán ahora demagogo, me insultarán, como ha hecho el señor El Cuenca, me intentarán dar descrédito a mis afirmaciones, pero estos son papeles que ustedes han desprendido hacia la oposición y que nosotros nos basamos en la información que ustedes nos dan. Aquí contratos de 2.559 son contratos menores, mesa de luces digital, aquí tenemos empresas que pueden proporcionar también estos servicios y no sé si les está dando la oportunidad. En definitiva, no voy a enumerar todas las facturas y todos los contratos menores que se están produciendo en ese ayuntamiento y que no están dando oportunidad a las empresas y a los vecinos de nuestro municipio. Gracias. Señor Navarro. A que no se contesten. No, pues si había preguntas, no n'hi ha resposta, vale. Nosaltres, en relació a les actes de la Junta de Govern i de Decrets, volem reiterar, ja des de l'any passat, l'anterior i l'altre, continuàvem la queixa de que arriben tard i mal. Bueno, mal no, arriben tard. Vale? I que si vostès aproven un acte de la Junta de Govern una setmana després, jo no dic que la tinguem a la setmana, però potser als 15 dies sí, perquè ara estem parlant de fa dos mesos i de coses recents que poden passar en el poble no tenim coneixement oficial. Oficial no. En relació a Junta de Govern i actes, per la pregunta global, si m'agradaria que en relació del Molí Forès se'ls podrà explicar quina és la situació que n'hi ha en aquests moments. A part de la premsa, els decrets i Junta de Govern tenen vostès una sèrie de qüestions aprovades, parlen de que segurament en premsa havia presentat o no presentat un recurs, vostès ja han aprovat l'empresa que se té adjudicatària per a fer les obres, però quina és la situació en la que s'està en el Molí Forès. Sobre Hidracua,
igual, apareixen tota una sèrie de decrets i d'acords de la Junta de Govern, algunes de sentències judicials i demés, però en directe si es voldria saber que a part de la... si vostès ja estan plantejat algun tipus de... perquè no sabem en dos mesos si han fet alguna cosa o no. Hem llegit a la pàgina web algo d'inici de procés o vore la municipalització de l'aigua. Si n'hi ha alguna cosa, no n'hi ha alguna cosa, i ja està. I l'empresa, lògicament, estem al mes d'octubre ja. Saben vostès que hi ha sentència i totes aquestes coses, si quina és la idea que tenen vostès de cara als tres mesos que queden, o l'any que ve, continuen en aquesta empresa o alguna altra cosa. Sí, ens agradaria, perquè li diguem en el plenari que vostès pujàvem el preu o el cost del govern respecte de l'anterior, dient que no, i vostès han contratat de nou una persona perquè les porte la pàgina web i les redes socials. Per tant, vol dir que siga poc o siga molt, siga bona faena o siga roïna, en això no entrem nosaltres, perquè només fa treball que per a vostès, la resta no és ajuntament, pues, si consideren vostès que això és una pujada o no pujada del cost de l'equip de govern, que abans ho feia una periodista i ara no, i entrava. I una pregunta en relació a alguns decrets i alguns comentaris d'alguna associació és: hi ha associacions que quan demanen l'ocupació de la via pública paguen i unes sí i altres no. La pregunta és, en base a què unes associacions paguen per ocupar la via pública i altres no? Sí, jo tenia dues qüestions. Una és la que ha comentat el senyor Antonio. El decret 870 i 882, n'hi ha dues associacions que s'han realitzat actes o han ocupat el carrer i se'ls ha cobrat a una uns 60 euros i l'altra uns 40, concretament la parròquia i la Federació de Penyes Taurines, per a realitzar dos actes. I la pregunta és si a partir d'ara totes les associacions van a pagar per ocupar la via pública quan facin una festa o simplement s'ha colat, simplement això respecte a això. I després el decret 871 referent a l'actualització dels valors catastrals, un poc que ens expliqui el tema este com està. El decret 871. La pujada del vi, no? Vale. Si voleu, anem a començar per el final. Hi ha una pregunta que fan dos regidors dirigida al mateix, que són el pagament de l'ocupació de sòl d'associacions i penyes, etc. Jo, la veritat és que jo no ho entenc. Les ordenances que les aproven vostès diuen que l'ocupació de sòl se tenen que cobrar, sí o sí. Este alcalde que vos parla, este des del primer dia que està fent complir tota la normativa i totes les lleis. De forma arbitrària, com s'ha fet tota la vida, sí, este la paga i este no la paga, així en aquest ajuntament no es farà mai. Per això, a l'equip de govern d'ara tindrem que analitzar i tindrem que estudiar si les ordenances estan ben parides o no estan ben parides. Lo qual vol dir que no estic d'acord completament, jo no estic d'acord en que paguen a lo millor un sí, que pagaren un sí i altres no, ara paguen tots. La falla, vostè s'ha deixat de fallar per Sant Roc, que l'altre dia també ocupació de sol. És a dir, paguen tots. Per què? Perquè la llei i la norma ho diu així. Si vostès, antes quan estaven governant, volien perquè se li cau millor que no pague o que no pague ningú, se modifiquen les ordenances. Si jo no estic d'acord, ho han parlat, vosaltres estem d'acord en que no se paguen moltes ocupacions de sol per part d'una sèrie d'entitats i més si estan fent actes socials, per exemple, d'acord? El que se lucre en una festa, pues que pague l'ocupació de sol. O vostè creu que el ciutadà d'això no ho entén? Però agarrar-hi de forma arbitrària, uns paguen i altres no, no. Per tant, el que anem a fer este govern és ficar-ho sobre blanc i que paguen les que tinguin que pagar i que les que no tinguin que pagar no paguen, però ficar-ho en les noves ordenances i vostès les votaran també. I vostès les votaran també. Per tant, deixa la resposta a la pregunta que fan vostès dos. Simplement fer-li un aclariment del tema este. Jo no li estic dient que paguen uns ni que paguen altres. Jo simplement he fet la pregunta perquè justet ha coincidit que els decrets s'acaben en aquests temes
I per això li estic preguntant si a partir d'ara totes les entitats van a cobrar. Jo no estic dient-li que uns van a cobrar, altres no. Se'l vull dir-li. Perdone, antes, senyor Simeone, si havia... vostè no, el company del costat, company ha dit si uns paguen i altres no. Ho ha dit ell. És que jo estic contestant els dos. ¿Vale? Si vol, contestaré a uno y a l'altre matisaré. Pero el company del costat, lo primer que ha dit és así que paguen uns si a tres no, entonces yo conteste. Vostè vol dir que a data d'avui totes les associacions que han ocupat el carrer des que vostè és alcalde han pagat? Sí. ¿Vale? Que han ocupat el carrer? Claro, estan tanques i permisos. Vostè toca d'oït. Vostè toca d'oït. Vostè el que té que fer és dur papers. Vostè té de tocar d'oït perquè no totes. Vostè toca d'oït. Jo sí. Duga papers. Soc molt bo. Duga papers. Soc molt bo. És molt bonic llançar la pedra i tirar-la ahí. Pues este alcalde, des que està així, tot el món complirà el que és la norma i la llei. Aixina com vostè antes, quan estava dient també de que estem, de que això és més important, que per així podíem parlar 5 o 10 minuts, sí, home, atindrà vostè així el poder de dir que és més important i que no més important. N'hi ha que complir la norma, n'hi ha que complir les lleis. I això és transparència, i este govern velarà per la transparència. Però això vostè està contestant les preguntes, o està fent una intervenció? Bé, ara ja passem a les contestacions. Jo m'he pres nota de totes. El senyor Valentín Mateos és el que més respostes tenia que fer a les preguntes de regidors. Sí, puesto que se ha hecho preguntas tanto por... Puesto que se ha hecho preguntas tanto por Andrés y también por Antonio Navarro referido al tema del proyecto Molive Forest... Una es decirle que en qué estado se encuentra, pues lo que le puedo avanzar, que a lo mejor no ha salido en los medios de comunicación, es que estaba pendiente de hacer la petición al juez para poder acceder a la propiedad privada para asumir lo que sea las obras de la estabilización de la fachada de la única que queda y que todo viene motivado por la situación que se ha ido produciendo a lo largo de todo este tiempo, donde entendemos que ha habido una dejadez por parte del propietario y también por parte del ayuntamiento, todo hay que decirlo, y lo que hemos hecho ha sido ejecutar de forma subsidiaria la actuación. En estos momentos parece ser que la postura del propietario, cuando ha visto que se ha encontrado delante un ayuntamiento que sí que tiene claro que va a actuar, ha cambiado de forma radical y en una reunión que tuvimos aproximadamente hace una semana o dos semanas aproximadamente nos dijo que tenía intención de proceder a realizar las obras y que lo iba a ejecutar. Nosotros, sí. Además apareció el propietario después de tantos meses de búsqueda y nosotros lo único que le hemos comunicado y es lo que hemos hecho es que nosotros el camino iniciado lo íbamos a seguir hacia adelante. Y así ha salido la petición al juzgado para que se nos dé la autorización, porque no deja de ser que tenemos que entrar a una propiedad privada. Y que lo que también tenemos claro es que al ayuntamiento no le va a suponer ningún coste, incluso si él en algún momento hiciese alguna de las obras que le corresponde o algo, porque en todo momento él no ha ejecutado las obligaciones como propietario que tenía. Y, señor Andrés, nosotros no venimos aquí a hacer nada diferente de lo que hacíamos en la oposición. Nosotros, la redacción del proyecto se le adjudica… ¿Me está escuchando, señor Andrés? Ah, vale. La redacción del proyecto se le adjudica al mismo que el propietario presenta a la hora de presentar un proyecto que garantice la estabilización de la fachada. Y eso se hace una por dos motivos. Una, porque buscamos un especialista en tema de rehabilitación y estabilización de fachada. Y dos, que es uno de los argumentos que se ha utilizado por parte del propietario, era decir que nosotros estábamos introduciendo aspectos en la obra que no habían sido contemplados. Y lo único que se le ha dicho es que además se ha contratado con aquel que él propuso. Por tanto, estamos haciendo las obras que el propio redactor del proyecto que él presentó al ayuntamiento que iba a ejecutar las obras, así lo hizo. Con respecto al tema de las limpiezas de las zonas de la plaga del Alter, decirle que hoy incluso hemos tenido una reunión con los propietarios, se les ha comunicado el problema que estamos teniendo con la plaga de los 100 pies, tenemos un problema de plaga importante, incluso se prevé, si el tiempo no lo deja, incluso que mañana podamos estar actuando. Con respecto al tema, también se ha preguntado de las sentencias o las alegaciones que se han presentado por parte de Hidracua. Una es la sentencia que va en el sentido de que el contencioso que se había abierto con el tema
del acuerdo adoptado con la empleada. En ese sentido, hay que decir que la sentencia no ha sido favorable al ayuntamiento, pero nosotros vamos a continuar y agotar todas las vías posibles por defender aquello que creemos que nos corresponde. Con respecto al tema de las alegaciones, si no recuerda usted mal, nos encontramos este equipo de gobierno, que yo creo lo de los 100 días de confianza, creo que para este gobierno ha desaparecido, no se le ha dado ni 10 días de confianza, y nos encontrábamos con el problema de la gestión con el recibo del agua. Con la gestión del recibo del agua, lo que se hizo fue instar a la empresa que de alguna manera girase cuanto antes ese segundo recibo que ya se estaba acumulando con el primer trimestre, para que a la gente no se le acumulasen dos recibos, y también con el tema de la devolución que estaba pendiente. Y eso son las alegaciones que por parte de la empresa había presentado, y lo que se le dice por parte del ayuntamiento es que gire automáticamente ya el segundo trimestre, que me consta que ya se ha girado, y en ese tercer trimestre es cuando se va a proceder a esa parte de la devolución, con todos los problemas que nos está generando por cómo se ha gestionado y por cómo se ha tramitado ese procedimiento por parte del ayuntamiento. Señor Antonio, con respecto al tema del proceso de la remunicipalización, decirle que habrá visto también muchas fotos, ¿no?, en la página web, eso de que, y se ha informado con respecto al qué es lo que estamos haciendo. Una, se tuvo una reunión con la Asociación de Operadores Públicos de Gestión de Agua, donde se nos estuvo planteando y analizando en qué situación se encuentra el municipio y qué alternativas podíamos tener y cuáles son las pautas que podemos llevar, donde evidentemente lo primero que se nos advierte es que es un procedimiento largo, pero que nosotros ya hemos dado el primer paso. Y lo que hicimos a continuación, esa segunda pasa, en esa misma semana, fue ver la experiencia de la gestión pública por parte de un servicio como es el abastecimiento y el saneamiento por parte de un municipio. Un municipio como es Jávea, donde la gestión es mucho más complicada. Es cierto que la gestión es distinta en cuanto que los usuarios y los consumos son diferentes, pero es cierto que ellos en estos momentos están gestionando incluso una desaladora de 24 millones de euros. El reto que tiene este municipio con respecto al tema de la remunicipalización es un reto importante. Es un reto que yo creo que este Gobierno lo tiene asumido y con esa intención se ha dado ese paso. Y luego, con respecto al tema de la contratación de la persona, no trabaja para el equipo de Gobierno, señor Antonio, trabaja para el Ayuntamiento. Como se ha podido contratar y se han ampliado jornadas de otros trabajadores, de otros conserjes en este Ayuntamiento, donde tiene tareas asignadas, donde tenía otras tareas ahora, y simplemente lo que se busca es que el municipio tenga una comunicación como corresponde en los momentos que tenemos. Pero no es ninguna persona, este equipo de gobierno no tiene ninguna persona de confianza contratada en cuanto a medios de comunicación. Bueno, a ver si ya hemos cerrado el del IBI. ¿Qué ha preguntado Serafín de Libi? Vale. Bé, això se va explicar ja a la comissió informativa d'Hisenda del mes de juliol. El tema està que la famosa moció d'Esverds de l'any passat el que demanava era baixar el 10% de l'IBI del poble per a compensar el 10% de l'IBI que ens apujava el govern central de l'Estat. Claro, el que això provoca és que per a l'any que ve tenim el IBI un 10%, el del poble més baix, de lo que tenen que tindre-lo. I el que els tindrien li és per a cobrar el mateix l'any passat que enguany, apuja-lo perquè l'Estat ja no va ficar més si és el 10%. Se tracta d'aquesta operació. És a dir, nosaltres la baixarem, el nostre, per a compensar el que Rajoy mos clavava. Una vegada Rajoy deixa de clavar aquest IBI, tornem a pujar el que estava per a seguir cobrant el mateix. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Bé, contestades totes les preguntes que han fet el regidor respecte als decrets i als juntes de govern local, ara n'hi ha dues opcions, una de preguntes de regidors i una altra dels televidents, no? Exactament de la gent que ha vingut, el públic que ha vingut ací. Per tant, jo crec que anem a donar-li la veu al públic, ara sí que es pot, i si algú vol parlar, doncs així té el micro, que l'agarre i que faci la seva exposició. ¿Algú va a hablar?
nombre de la comunidad quiero agradecerles por ese, por el interés hacia ese. ¿Está bien? Vale, pues queremos agradecerlo por el interés hacia una causa muy importante para nosotros y queremos como agradecimiento darles un símbolo del centenario genocidio armenio que se llama No me olvides, a moción, a ese reconocimiento al autor de la moción, a Valentín Mateo. Cedemos el segundo turno de palabra. No, no pasa nada. Evidentemente, yo también vengo en nombre de la Asociación Armenia. La compañera ya ha adelantado parte de lo que queríamos decir esta noche aquí en el Pleno. En nombre de Ararat, tu amigo, en nombre de la Asociación Armenia, yo tengo el privilegio de ser el autor de la moción que se acaba de aprobar en este pleno. Fue el Ayuntamiento de Mislata el primer ayuntamiento de España que aprobó la moción y la verdad es que nos sentimos muy orgullosos de nuestra colaboración con el pueblo armenio y con los hermanos armenios. Por tanto, en nombre de Ararat, traigo el agradecimiento de la Asociación y de la Comunidad Armenia de España y del pueblo armenio en general del mundo porque es un reconocimiento que es justo, que es necesario, porque hace 100 años. Pero a pesar de hacer 100 años, esta propuesta sigue recibiendo día a día noticias de que la diáspora no ha terminado. La diáspora sigue todavía. Hace pocas semanas han muerto 3 mujeres y varios niños por parte del gobierno turco que sigue sin reconocer lo que es el genocidio que parte del mundo ya reconoce. En este sentido, queremos agradecerle a la corporación. En este caso ha sido por unanimidad, en Mislata también fue por unanimidad, y sobre todo al pueblo de Silla, este reconocimiento, porque es un granito de arena más que se pone sobre una cuestión que esperamos que a corto plazo dé como resultado este reconocimiento del genocidio y que muchos armenios y armenias puedan regresar a su país y vivir en libertad en su tierra natal. Por lo tanto, nuevamente reitero el agradecimiento de Ararat, de la Asociación Armenia y en nombre de los compañeros armenios también de Silla. Muchas gracias. ¿Alguien más quiere el turno de palabra? Sí. Sí, bien, a mí me gustaría pedirles que cumplan la ley. Aquí están hablando ustedes de cumplir la ley, de que el pueblo cumpla la ley, de que ustedes aquí están trabajando para cumplir la ley. Ustedes no cumplen la ley. Yo se lo he solicitado por escrito. Artículo 229 del Reglamento de Ordenación, Funcionamiento del Régimen Jurídico de Entidades Locales. El 113 tampoco lo cumple. El 109 tampoco lo cumple. Área de transparencia y participación. El señor Negro tampoco cumple la ley a la hora de comunicarse. El señor Negro llega a perder o bien la educación, o bien la razón, o bien la honradez y llegar a comportamientos criminales. Entonces, y ustedes tienen que cumplir la ley, lo han jurado con una constitución así de grande. Y si ustedes no conocen la ley, tienen que asesorarse. Si las personas que les asesoran no cumplen la ley y ustedes firman y hacen otras cosas, ustedes tienen un problema. Nosotros tenemos un problema como ciudadanos. Yo tengo un problema, yo paso hambre y ustedes tienen un problema hasta que yo me muera, seguro. Les invito a que cumplan la ley. Y si no, les pregunto, si ustedes no cumplen la ley, ¿por qué los ciudadanos tenemos que cumplirla? ¿Por qué? Muchas gracias.
Muchas gracias. Como no ha hecho ninguna pregunta... Sí, sí, ¿por qué no cumple la ley? Nosotros la cumplimos la ley. Bueno, el señor Salvamestre... El señor Salvamestre... Perdón, esto no es un, no es un debate. Andrés. Andrés. Señor Salvamestre, por favor. Sí, gracias, señor alcalde. Ahora, yo trobo que el señor Repullés es referís a una consulta que ha fet per escrit i que a mi m'han remitit i esa consulta s'ha respost si no li ha plegat. Jo a vostè l'escolta. Jo a vostè bueno, jo a vostè l'escolta. Jo a vostè l'escolta. Jo a vostè l'he escuchado. Yo a usted lo he escuchado. Sí, yo le he escuchado. Pero usted a mí no. Pero yo le dejo hablar, pero usted me tiene que dejar hablar. Usted me tiene que dejar hablar. Usted me tiene que dejar hablar. Gracias. Bien. Entonces yo creo que usted se refiere a una petición que ha llegado por escrito al ayuntamiento. Lo que quiero decirle es que eso está respondido y está en curso. Se le remitirá en breve. Me sap greu, senyor Repullés, que utilitzi els termes que utilitza per a referir-se a representants públics. Que és incapaç intel·lectualment de respondre al seu comportament. Què comportament, senyor Repullés? Pues vostè... que no tengo los papeles, que no tengo, y vostè... si es literal y que yo no tengo los papeles, usted ha perdido la razón. Si usted lo que quiere es insultarme, ha perdido la razón. Senyor Repullés... Si usted lo quiere señalarme, para que haya gente que quiere que me amenaza con agredirme, incluso la Oficina Municipal de Información, si usted lo que ha hecho es para señalarme, entonces está dictando un comportamiento criminal. Y aquí me tiene si tiene valores, a usted y a toda su gente. Por favor, esto ya, es que esto ya lo había dicho yo antes, esto no es un debate. Perdone, señor Repullés, señor Repullés, no, usted no tiene el turno de palabra, respete a los demás y será respetado. Respete a los demás y será respetado. Señor Repullés. Señor Repullés, respeta a los demás y se ha respetado. ¿Quiere seguir usted comentando algo, señor Melero? No, ¿verdad? Vale, ya se lo decía yo antes. Muy bien. Pues nada, pasamos al turno de preguntas de los regidores. Señor Andrés. Sí, gracias. En primer lloc, una pregunta a la secretària de l'Ajuntament i és sobre la proposta de comissió d'investigació sobre els possibles casos fraudulents en els contractes de l'aigua en Silla que presenta Espanya 2000, en quina part està, si ja tenim preparada la documentació per a començar a procedir en l'extracció de possibles delictes o possibles perjuís que puguen ocasionar per a depurar les responsabilitats, en fi... En quin moment està ara mateixa aquesta situació de la comissió d'investigació, per una part. Després li entregaré a, crec que és al senyor Melero. Senyor Melero, vostè és l'encarregat de trànsit, trànsit i serveis. Señor Valentín Mateos, le entregaré ahora sobre un conflicto que se encuentra en la esquina calle Fors con calle Hernán Cortés. Tengo aquí un informe con reportaje fotográfico que ahora le entrega para que usted se sitúe mejor, y es respecto a la colocación y ubicación de varios contenedores, por lo que diferentes vecinos están encontrando un conflicto, están impidiendo que los viandantes puedan pasar con normalidad por las aceras e impidiendo en su totalidad el paso de carros, personas con movilidad reducida y sillas de ruedas, etcétera. Y nada, nada más, simplemente felicitar el 9 d'octubre, el Dia del Regne de València, a tots els valencians i valencianes de Silla i de la Comunitat Valenciana, i el dia 9, i com és habitual, el dia 12, felicitar el Dia de la Hispanidad a tots aquells espanyols que se senten com tal, i igual que jo, estan orgullosos de ser espanyols. Señor Navarro. Sí, unas preguntas. Señor Valentín, yo no digo que tenga usted personal de confianza, ni que la persona encargada del,
de les redes socials siga personal de confiança de l'Ajuntament. He dit altres coses. Sí, la pregunta es si sabemos algo del autobús con la parada de la fe. Si sabemos algo, porque hay quejas de las goteras en el pabellón. Estuvimos hablando sobre la problemática que había con escritura creativa, si ya se ha solucionado, si es una pregunta. Por... En el pabellón cubierto. Y después se había pasado una pregunta sobre la Junta de Gobierno. ¿Es el acuerdo por el cual nos iba a venir una subvención de la Diputación para arreglar la fachada del conservatorio de 120.000 euros? Tenemos conocimiento que la Diputación lo había rechazado por los motivos que fuera, que ustedes habían recurrido. Si sabemos en qué trámite se encuentra eso. No, si yo no sé quién es, yo pregunto y ya está. Sí, sí que sabemos. Luego se lo contestarán. Señor Simeón. Sí, jo, bueno, un prec al senyor Valentín, crec que l'estop que demanava el senyor Juan Fuster de Ciudadanos crec que encara no està col·locat i comentaren que quan ficaren les senyals de la beca el ficarien, ja que el xic pues, presenta un plano i tot de l'ubicació, faig el favor de comentar-li igual a Brigà. I després al senyor Melero comentar-li que m'han comentat varios comerços del mercat que se rumoreja per les parades que estaven comentant que van a reubicar-los en un parell de setmanes. O sigui, això és el que estan comentant els venedors del mercat, van a traslladar. Entonces, els comerços de la plaça estan un poquet inquiets per veure que ara pareix com si el mercat al reubicar la zona del carrer Castell, reubicar-los allí, pues, havia agarrat un poquet de més d'auge la cosa i se rumoreja que, o per això, o estan comentant els comerciants ambulants que van a reubicar-los, si n'hi ha alguna cosa de cert d'això. I després comentar-li també pel tema dels projectes del Pla Confiança, perquè com vostè sap s'acaba en desembre del 2016 i el tema del multifuncional, que és el gros de l'assumpte, que falta elaborar el projecte, licitar l'obra i fer l'execució, pues, pareix que un any i dos o tres mesos és molt, però tot això té un procés administratiu molt, molt llarg i saber com estava, bueno, tant aquest projecte com els altres. Bueno, pues anem a contestar les preguntes. Senyor Valentín, vostè s'ha pres nota de les que són competència de vostè? Bueno, yo, como se lo había preguntado a la secretaria con respecto al tema de la Comisión de Investigación del Agua, pero si quiere le contesto yo, o sea, está pendiente de que se convoque y eso es una decisión política, no es una decisión técnica. Pero también le digo que no tenga problema, que la vamos a convocar porque no tenemos ningún problema en dar toda la transparencia que se tenga que tener sobre este expediente y no hay más. Respecto al tema del conflicto, el tema de los contenedores del carrer Fos con el carrer Hernán Cortés, yo lo que sí que le demandé es que lo que usted así ha presentado, sí que es deber, es que esté errado. Entonces, no es un problema de tránsito ni de accesibilidad, sino es un problema de civisme de la Chen. Que el contenedor puede estar el dilluns en la esquina de Fos en el carrer València i després apareixerà al final, quasi que no deuria, però és un problema del civisme de la gent que viu, que tots volem el contenedor que estiga a prop, però que no estiga al costat de la casa de cada un. Jo el que li dic a vostè és que en aquesta proposta que fa vostè així, si sap d'un lloc que vostè considera que és idòneo, també l'assumiré i se ficarà sense cap tipus de problema i s'estudiarà. Respecto al tema de la parada de autobús, señor Antonio, que usted estaba, ha sido usted quien ha preguntado, ¿no? Decirle que se tuvo una reunión por parte de alcaldía también con Nauvaca y parece ser que donde antes había un problema en cuanto a que no era rentable, ahora parece que ya no está ese problema en cuanto a la rentabilidad. Pero tenemos el problema también del interlocutor en lo que sería de... tenemos se tiene pedida una cita a la consellería, estamos pendientes de la cita con el tema de ver qué posibilidades hay con respecto al tema del trazado, porque no es una cuestión de una voluntad
única y exclusivamente de la empresa, sino ver que cuando se produjo ese cambio del doctor Peset a la FE, pues que se hubiese contemplado en su momento por parte del gobierno de la Generalitat también ese cambio en el recorrido del autobús. Lo que sí que le podemos decir que, evidentemente, pues solo 100 días que nosotros hemos tenido, que realmente ha cumplido hoy, y solo... No es ningún reproche, o sea, no... ¿Cada cosa que preguntamos ofende? No, que no se ofenda porque le digo eso, señor Antonio. No, que yo no me he ofendido, se lo digo sinceramente, que no se ofenda. Y pero que yo también un poco le doy la confianza a la Generalitat a que en ese momento, pues cuando tengamos claro ya y estén situados en su sitio, pues estaremos allí también reclamando como se han reclamado otros proyectos. Evidentemente, por eso le contesto sin ningún tipo de problema. El tema del stop, señor Seraf. Sí, eso es de ese melón. Con respecto al tema del stop, decirle que es cierto que usted no lo planteó en el último pleno, bueno, por Juan Fuster se planteó en el último pleno, pero es cierto que también hemos tenido unos problemas en cuanto a la señalización, de cómo se han reordenado con una propuesta que ya había en el barrio de San Roque, donde nos la encontramos porque se hizo casi que conforme estábamos tomando nosotros posesión en el cargo y nos ha diluido en el trabajo ese. Gràcies. Respecte de la façana del conservatori, dir-li que justament este matí ens ha quedat l'arquitecte que porta els temes de cooperació municipal de la Diputació per a dir-nos que efectivament havia arribat a la seva taula el recurs que havien fet respecte de la no adjudicació de l'obra. I, bueno, l'explicació que dona el senyor diu no, bueno, és... tècnicament el projecte és correcte i no troba ninguna raó des del punt de vista tècnic per a no adjudicar-lo. Probablement la raó seria política, per tant, el convinyo a vostè a que parlem els polítics perquè jo li puc dir que des de el que me compete a mi com a arquitecte, res a dir. Jo li l'haver adjudicat si haver assegut per els aspectes tècnics que estan contemplats en el projecte. Per tant, sembla ser que o va ser per falta de pressupost o perquè quan, bueno, per raons polítiques començaran a adjudicar-se projectes i això se va quedar fora del pressupost. Demà tindré una reunió en el diputat de Cooperació Municipal per a veure si se pot reprendre el tema i poder aconseguir que se faça, si no tota la subvenció, almenys part de la subvenció, sobretot per el tema de seguretat, més que per el tema estètic de conforme està la façana del conservatori. I sempre que fa referència a la façana, pel que fa referència a les goteres del poliesportiu, efectivament és un projecte del Pla Confiança i ja tenim tot el que cal per a començar a actuar. L'única cosa és que hem estat en contacte amb distints clubs i sembla ser que el més idoni és que comencen les obres en desembre per a no interferir en el que és el campionat, sobretot en el que fa referència al tema de la part del projecte, el que fa referència al tema de la coberta en si mateixa. I després ja poden continuar les obres sense interferir en les activitats esportives en la resta del projecte. Per tant, probablement se licitarà a principi de novembre per a que les obres se facin durant el període vacacional de l'escola, des del 15 fins al 6 de gener, i això és 25-30 dies que tenim ahir sense competicions esportives. Pel que fa al multifuncional, sap el poble perquè saber que n'hi ha dos projectes, un que és l'entorn del multifuncional i un altre que és el multifuncional en si mateix, que és l'edifici. Pel que fa a l'entorn del multifuncional, quan entrarem vam veure que el projecte ja havia estat en marxa i demés, però ens l'havien paralitzat. Ens l'havien paralitzat per una qüestió tècnica, que no s'havia encarregat la gent que ha de controlar l'obra, la ponència tècnica, la gent que ha de controlar les obres, i per 22.000 euros n'hi haven 380.000 euros parats.
vam tindre una reunió amb el director general d'Infraestructures per a veure com estava la situació i sembla ser que ja s'ha desbloquejat el tema de la contractació d'aquest personal que fa falta perquè es comenci l'obra i en breu pues, se començarà el projecte de l'entorn del multifuncional durant l'any 2016. Per el que respecta a l'edifici en si mateix, i és el projecte més gros que tenim, se tracta d'un 1.600.000 euros de projecte. Esta setmana mateix està parlant amb el secretari autonòmic de Cultura, el senyor Albert Girona, del qual depèn este projecte. I bueno, no se troba solament el nostre, sinó que se'n troben 10 edificis més que estan en la Conselleria de Cultura. I el que em diu és que, evidentment, en el principi de curs ara les prioritats no eren els edificis, sinó els llibres dels escolars i altres coses que la Conselleria d'Educació, els pocs diners que tenim, pues, considerava més perentòries que un edifici. S'ha compromès amb mi a veure l'expedient de Silla, a reprendre-lo, perquè jo el que li he dit és que això no és una obra nova, que a lo millor se podia fins i tot considerar per part de l'administració de paralitzar-la i no reprendre-la per el que suposa en quant a despesa, però com no ser obra nova i tindre ja uns diners al voltant d'un milió d'euros invertits en l'edifici, pues que seria una autèntica locura no reprendre l'obra i acabar-la. I s'ha compromès a que mirarà l'expedient i que en passar les festes d'octubre estarem en contacte per a veure un cronograma d'actuació respecte de l'edifici, tot i pensant en el pressupost ja de 2016, perquè en el de 2015 ja no queda un duro, s'hem passat en el dèficit del 0,7% que els havien posat i anem ja per l'1,4%, més del doble del que es manava el Ministeri d'Hisenda i, per tant, difícilment podrem acometre una obra d'aquesta envergadura. Dels altres projectes que tenim està el d'eficiència energètica, que tenim ja tots els vistiplaus i només que manca contractar el projecte perquè no tenim capacitat suficient en el personal que tenim a l'Ajuntament per a la redacció del projecte. És un projecte complex de canviar tot el que és els sistemes elèctrics del poble per a l'estalvi energètic per un valor de 450.000 euros i en breu anem a fer el projecte, que està valorat en 22.000 euros, i a partir d'ahir ja tenim tots els vistiplaus per part de l'administració per a poder licitar el projecte i actuar durant l'any 2016 en 450.000 euros sobre edificis, faroles i demés sistemes elèctrics del poble. Informar-los també d'altres projectes que tenim també en vista, com són el de l'ascensor de l'estació, hem estat preguntant, i en aquest projecte ja està licitat, ho té l'empresa Dragados y Construcciones, Mesos, i sembla ser que mancava un estudi, i és un estudi que fa referència al trànsit de trens de les vies de València a Xàtiva, València a Gandia i dels trens de llarga distància, i que estan redactant en companyia de Dragados aquest projecte per a la racionalització de lo que és el trànsit ferroviari quan tinguin que tallar les distintes vies per anar actuant en les distintes fases del projecte i que a falta d'això pues, acabar aquest projecte i actuar. Esperem que siga durant l'any que ve quan comencen les obres i puguem tindre una demanda social de molts anys com és l'ascensor en Renfe. Hi ha un altre projecte també que se va demanar, en aquest cas no per part de l'Ajuntament, però sí per part d'una associació del poble, com és la Lírica, que feia referència a un ascensor, a una porta d'emergència. L'ascensor va vindre aprovat, però ells tenien que posar la meitat dels diners i no van tindre capacitat per aportar 25.000 euros que feien falta. En el cas de l'eixida d'emergència, la Diputació no va aprovar el projecte. També l'arquitecte diu que no hi ha ningú problema des del punt de vista tècnic i que una vegada més és una qüestió de decisió política. Exactament igual, demà reprendrem el tema i a veure si som capaços d'aconseguir que la Lírica tinga la porta d'emergència que es mereix.
I finalment, pel que respecta al mercat, senyor Serafín, efectivament sí, anem a recol·locar a els parades ambulants que estan en la part, diguem, posterior, en la, no en l'entrada principal, sinó en la part posterior del mercat estable. De manera que se quedaran parades fins, diguem, la meitat de la mitja lluna de la plaça del mercat nou i no en l'altra meitat, diguem, que dona al, cap al sud. Per què fem això? Pues fem això perquè hem trobat que, a banda de que era una queixa de les persones que abans estaven així en el carrer Castell, una queixa de disminució de facturació, perquè tenim llocs lliures en el que és el mercat estable, en el que és tot l'albereda, en la part principal. Aleshores, se poden recol·locar ahí persones, entre altres coses perquè també ens sembla injust que persones que porten venint d'este poble molts anys pues, se quedaren allí queixant-se conforme estan queixant-se i que noves sol·licituds tinguin que ocupar els llocs que estan a l'albereda que queden lliures. Però les noves sol·licituds se van a recol·locar allí en... Si venen, se recol·locaran allí. El que sí que li puc dir... Una llista... El que sí que li puc dir és que no se recol·locaran en ningú cas en el carrer Castell. En el carrer Castell no se posaran perquè consideren que és un embut, que no és adequat per al trànsit de persones i la venda de mercaderies i que en tot cas se recol·locarà en la zona del mercat, tant de la zona del Mercat Nou com en les parades normals de l'Albereda, però no en el carrer Castell. Això és una cosa que ja se'ls ha avisat tant als mercaders que demanen la reubicació com als mercaders estables que pensaven que anàvem a recol·locar-los en el carrer Castell. No és eixa la qüestió. Anem a recol·locar-los en parades que han quedat lliures i les noves que vinguin pues, al tall, ocupant el Mercat Nou i els llocs on se puguem ubicar. Queden totes les preguntes contestades? Ha faltat alguna? Jo li vaig a contestar ara a Taller d'Escriptura Creativa, però prèviament també li vull fer una pregunta a Serafí Simeón, com a que era l'anterior alcalde, per a que contacten el seu exregidor d'Educació, que estava ocupant la meva competència, que tinc en l'actualitat. Sembla ser que el regidor d'Educació, Alfonso Benaches, durant l'anterior legislatura, va informar a la direcció del Centre Públic del Patí que ja estava tot previst per a licitar l'obra de la sombra o de la coberta del pati. També ho va comunicar a l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes. En oficina tècnica no consta informació sobre aquest projecte i tampoc consta informació ni número d'expedient, ni el té la directora ni consta en la Conselleria d'Educació. Per tant, sí que li pregue que ens esclarisca de cara al pròxim ple quin era el número d'expedient, donat que és el primer que jo pregunte quan a mi se me demana informació sobre el tema i sembla que no apareix. No? I al final és com un sentiment que té tant la direcció del centre com l'AMPA de que realment se'ls ha fet una promesa perquè venien eleccions, però està tot que no consta, no està reflectit aquella proposta que va fer el regidor Alfonso Benaches als pares i a les mares de l'Escola del Patí i també a la direcció del centre, que és el que em sembla prou sorprenent. No? Aleshores sí que li pregaria que de cara al pròxim ple, si és possible, en diguera el número d'expedient que va gestionar Alfonso Benaches perquè no n'hi ha manera de trobar aquesta obra de millora, d'acondicionament del pati, de la coberta en el pati de l'Escola del Patí. Respecte del tema de l'escola d'adults, li he de dir que enguany hem canviat tota l'oferta, des de l'alfabetització fins a l'accés a cicles formatius. Hem augmentat el taller, hem mantès tota l'oferta de taller de pintura, hem ampliat un grup més de macramé, hem obert un grup d'alumnes autodidactes de boixets i també demà em reunisc amb tot l'alumnat que ha sol·licitat escriptura creativa perquè sí que n'hi ha escriptura creativa a l'oferta de l'escola d'adults. Serà els dijous de 7:30 a 9:30. Per les sol·licituds cursades està quasi ple el grup, però si tenen interès doncs poden anar i informar-se. Demà a les 7:30 ha quedat l'alumnat i la mestra. També és cert que el grup de castellà per a nouvinguts tenia una alta demanda i hem tingut que desdoblar
així com també el taller d'alfabetització, el grup d'alfabetització. I en general pues, estic molt satisfeta perquè en els mateixos recursos de personal sí que hem aconseguit treure una oferta 100% pública en quant a l'ensenyament i aprenentatge de llengües, com puguen ser el valencià en tres nivells, que arribarà fins a 60 persones que ja estan anant a classe, i també d'anglès en 30 nivells, en els tres nivells, que també s'han fet tres grups de 60 persones. Així crec que l'oferta queda molt enriquida i a banda ha estat accessible i s'ha fet pública via les xarxes socials, i la veritat és que hem desbordat molt les previsions i ha tingut molt bona acollida. Per tant, sí que n'hi ha taller d'escriptura creativa. Vols fer una aclaració? Sí, bueno, jo per a contestar-li, no dude de la professionalitat del regidor Alfonso Benachi, si quan ell li explica a la direcció del centre i als pares que l'obra anava en marxa és perquè des de la direcció territorial li dirien que la cosa anava en marxa, ni si les coses no se xuga, i no perquè vinguin eleccions o no, perquè ell no se presentava a les eleccions, per tant, no té la necessitat de vendre-li falses expectatives a la gent. Entonces, li puc assegurar que quan li ho ha dit és perquè des de la conselleria se treballaria en aquest sentit. De totes maneres, parlaré en ell, parlaré en les persones que se va dirigir en la conselleria d'Educació i que ens aclarisquen l'assumpte. Raquel, no, sí, ha quedat emplaçat a que duga la paperassa a la pròxima pleno. Sí, el número d'expedient és normal, la paraula no val per res en aquestes coses. Pues bona nit a tots i fins al mes que ve.